Molt bona tarda, jo sóc Anna Albalat, subdirectora general de Recerca i Cultura Digital i aquesta tarda l'acompanyaré i guiaré en la primera jornada d'innovació avançada dedicada a l'educació i la intel·ligència artificial. El Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023 té com una de les seves fites impulsar projectes d'innovació avançada i generar connexions amb l'ecosistema de la innovació. Des de la Subdirecció General de Recerca i Cultura Digital del Departament d'Educació, explorem en el marc de la innovació avançada tecnologies emergents que faciliten l'èxit educatiu al mateix temps que fem recerca i prospectiva de tendències innovadores, tant nacionals com internacionals, per promoure la integració de les tecnologies digitals per tal de millorar l'acció. És en aquest marc en què celebrem la primera jornada d'innovació avançada, dedicada a la intel·ligència artificial i la seva aplicació a l'educació. Els objectius de la jornada són tres. 1. Compartir un llenguatge comú respecte a la intel·ligència artificial. Presentar algunes experiències que incorporen l'ús de l'IA als centres educatius de Catalunya. 3. Explorar oportunitats perquè els centres puguin desenvolupar projectes d'innovació avançada per cobrir necessitats prèviament identificades. Avui comptarem amb la presència del Carles Sierra, director de l'Institut d'Investigació d'Intel·ligència Artificial del Consell Superior d'Investigacions Científiques, del CSIC, que ens parlarà de l'ús de la intel·ligència artificial a l'educació, tant des de la perspectiva de com s'ensenya la intel·ligència artificial fins a com s'ensenya amb la intel·ligència artificial. Després, veurem un vídeo amb idees clau sobre què entenem per innovació avançada i com podem portar a terme projectes d'innovació avançada als centres educatius. Continuarem amb l'exemple de desenvolupament d'uns projectes als centres educatius, el projecte IA Watson, que fa ús de la intel·ligència artificial per millorar la cohesió social, amb IBM i QOI. Ens introduiran aspectes tècnics del projecte. I a continuació, dos centres educatius, l'Escola Els Pins de Castelldefels i l'Institut Escola Lloret de Mar, ens explicaran com ha integrat IA Watson establint sinergies amb altres propostes relacionades amb la millora de la cohesió social i com aquestes accions reverteixen directament en la millora dels resultats educatius de tot l'alumnat. En aquest punt, vull fer esment als altres centres que han participat en el projecte IA Watson: l'Escola El Turó, de Montcada i Reixac, la CER Baix Montseny, de Palau-Tordera, i els instituts Antoni Pous i Argila, de Manlleu, i Bisbe Berenguer, de l'Hospitalet de Llobregat. Gràcies a tots ells per la gran feina i el compromís en aquest projecte. Després, Lluís Sant Climent, de la Direcció d'Innovació i Dades del CETITI, ens farà una aproximació del treball que es fa sobre intel·ligència artificial a la Generalitat de Catalunya. També comptarem amb la mirada internacional de la mà de Tom Michel, professor de Carnegie Mellon University de Pennsylvania i expert en Machine Learning. Us animem a fer les preguntes que considereu oportunes a través del xat. Les persones de les diferents ponències, representants dels centres educatius i jo mateixa, intentarem donar resposta en la sessió final de la jornada. Contenta de la rebuda de l'esdeveniment, més de 468 persones inscrites de perfils molt diversos amb distribució territorial, d'etapes educatives, edat i gènere, espero que la jornada compleixi les vostres expectatives. Moltes gràcies per la vostra assistència. Podeu piular amb l'etiqueta Jornada Edu IA i Pla d'Educació Digital. A continuació, Carles Sierra, el doctor Carles Sierra, dona la ponència d'intel·ligència artificial aplicada a l'educació. El director de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del Consell Superior d'Investigacions Científiques, ubicat a l'àrea de Barcelona. Actualment és el president de l'Associació Europea d'Intel·ligència Artificial. Ha estat contribuint a la investigació en intel·ligència artificial des de 1985 en les àrees de representació del coneixement, subhastes, institucions electròniques, agents autònoms, sistemes multiagent i tecnologies d'acord. Moltes gràcies. Carles Sierra, bona tarda. Molt bona tarda. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies. D'acord. Suposo que em sentiu bé. Moltes gràcies per convidar-me, primer de tot, a la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital. Per mi la intel·ligència artificial és una passió i l'aplicació a l'educació és una doble passió. M'agrada l'educació i m'agrada la intel·ligència artificial des de fa molts anys, com acaba de dir l'Anna. Bé, el primer que volia
comentar molt breument, perquè cada vegada la cultura, diguem-ne, sobre intel·ligència artificial augmenta, és què és la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, hi ha definicions de molta mena, però a mi n'hi ha dues que m'agraden per la simplicitat que tenen. Una, relativament antiga, 1990, l'art de crear màquines que realitzen funcions que requereixen intel·ligència quan les realitzen les persones. Quan fem una tasca en la qual un pot dir, ostres, quin intel·ligent és aquesta persona que resol aquest problema. Llavors parlaríem d'una de les tasques que voldríem poder fer de manera artificial, en màquines. Una altra definició semblant, l'automatització d'activitats que associem amb el pensament humà, com ara la presa de decisions, la resolució de problemes, l'aprenentatge. És una definició encara més antiga, però que té tota la validesa avui en dia. Si volem fer una cronologia molt ràpida, a mi m'agrada anar una mica enrere i anar a un filòsof català com era Ramon Llull. Ja en el segle XIII, ell, amb la seva Ars Magna, va dissenyar una màquina. Veieu aquí, en aquest dibuix, amb uns cercles, això és, un exemplar medieval de la seva obra, en la qual amb una mena de cadena o un cordill tenia uns discos que giraven. I amb aquests girs el que feia era fer unes composicions de lletres que a través d'unes taules del seu llibre li permetien construir arguments. El seu objectiu era convèncer amb arguments. I la seva idea era que aquesta màquina que ell construïa li permetria raonar, discutir, rebatre el que els altres deien. La seva influència, ara la tenim una mica lluny, però a l'època de Leibniz, penseu que va ser molt, molt llegit. Leibniz, de fet, a la seva tesi doctoral, refereix a Ramon Llull com un mestre que li va donar la idea del seu calculemus, de la idea del càlcul que prové de Leibniz. En Ramon Llull també va ser pioner en votacions, amb la seva novel·la Blanquerna, explica com triar la abadessa d'un convent. I són invencions, idees que ell va tenir que van ser redescobertes en el segle XVIII i fins i tot en el segle XX, a mitjans del segle XX, en Copeland va redescobrir un mètode que va proposar en Ramon Llull. És una part molt interessant de la seva biografia, però en el que ens ocupa, en el tema del càlcul i de la mecanització, tenim en George Boole, que en el segle XVIII va ser el primer que va aconseguir, d'alguna manera, mecanitzar el raonament lògic. I més ja entrats en el segle XX, en Beth, que va proposar els tablós analítics, que eren uns mecanismes de demostració que ressemblen enormement els mètodes que Ramon Llull havia proposat 700 anys abans. Per tant, és una línia de treball que es centra en el raonament. El raonament és una peça clau d'allò que és la intel·ligència artificial. No és d'estranyar que en l'any 1950 en fem un salt, diguem-ne, des d'en Ramon Llull, de 7 segles fins al segle passat, en Alan Turing, un dels genis de la intel·ligència artificial, escriu un article en el qual es pregunta retòricament poden pensar les màquines? I en aquest article proposa una prova relativament simple, que és situar un humà teclejant amb un ordinador. Estem parlant de l'any 1950, ara ho faríem d'una altra manera, segurament. Teclejant amb un ordinador i a l'altra banda, o bé un humà o bé un ordinador responent a aquestes preguntes, el test de Turing, com s'anomena, consistia en veure si aquesta persona era capaç de reconèixer si qui contestava a l'altra banda de la paret era realment una persona o era una màquina. Si es podia superar aquest test de Turing, ell deia que d'alguna manera les màquines havien arribat a un punt en el que es podria dir que pensaven, en un cert sentit operacional i d'enginyeria. Això té moltes discussions que no és el dia avui de parlar-ne. Pocs anys després, a Dartmouth, hi ha una conferència en la qual 10 investigadors d'Estats Units es reuneixen per sentar les bases del que avui dia és la intel·ligència artificial. Aquí veieu una imatge de 2006 en el qual els supervivents en aquell moment doncs rememoren i posen aquesta placa en honor d'aquella data. Podem parlar d'intel·ligència artificial pròpiament amb aquest terme des de 1956. Llavors es produeix una acceleració. Aquesta acceleració arrenca a finals del segle XX, a 1997 amb el sistema Deep Blue, que va ser capaç de guanyar una partida en Kasparov i va ser una fita en els mídia enorme.
perquè l'aconseguir que els escacs semblava que era impossible que una màquina pogués arribar a guanyar el campió del món. I això es va produir l'any 97. Durant els principis del segle XXI, això s'accelera, Watson, en l'any 2010, un sistema desenvolupat per IBM, aconsegueix guanyar en els millors jugadors de Jeopardy. És un joc en el que bàsicament de pregunta-resposta. El sistema era molt més ràpid i trobava les respostes molt més, diguem-ne, correctes, molt més ràpidament que els participants humans. Més recentment, 2016, AlphaGo Zero, un sistema per jugar al Go. Si s'havia vençut en els escacs el 97, en el 2016 s'aconsegueix guanyar en el Lee Sedol, que era el campió del món de Corea, 4-1. El pobre Lee Sedol va quedar molt tocat, va abandonar més tard la pràctica del Go, en part suposo que deprimit per aquesta victòria tan contundent d'aquest programa. Penseu que un any més tard, del 2016 al 2017, un altre programa desenvolupat per la mateixa empresa, AlphaZero, va guanyar 100-0 a AlphaGo Zero. Per tant, en qüestió d'un any, la tecnologia que s'havia desenvolupat per guanyar el Go va quedar obsoleta comparat amb AlphaZero. Mateix any, un altre joc molt complicat, el pòquer obert, en el qual és molt difícil interpretar les jugades que fa la gent, els bluffs que es fan en el pòquer. Un sistema com Libratus va guanyar els millors jugadors del món a un casino d'Estats Units. 2020, el GPT-3 de l'OpenAI és un sistema que és capaç de generar text, generar imatges amb una qualitat que és enormement sorprenent. Hi ha les limitacions de les quals podríem parlar molt de temps, però el sistema és capaç de construir relats relativament creïbles avui dia. Per tant, aquesta acceleració que s'està produint a base d'utilitzar molt de poder de computació i a base d'utilitzar moltes dades, ens ha portat a una situació avui dia en la qual convivim amb la IA. Ens podem fer la pregunta si convivim o no, però la realitat és que sí que ho fem. Tots els sistemes de cerca que fem servir, sistemes de personalització com a Google, Amazon, Spotify, els assistents personals com Siri, Alexa, la creativitat musical en moltes de les eines que fan servir els músics avui dia, la solució de problemes de salut, el diagnòstic, l'ajuda en l'envelliment de les persones, els cotxes autònoms, que els tindrem, vulguem o no, en l'any 2040 per les nostres carreteres, ens porta no només a que la fem servir constantment, sinó a un plantejament sobre on són els límits que la intel·ligència artificial ha de tenir, a la frontera ètica. Tots hem sentit a parlar del control dels ciutadans, de com els sistemes de reconeixement de la nostra cara, per exemple, poden fer que el poder, els estats, la policia, les corporacions puguin saber en cada moment què és el que estem fent. O la gran discussió sobre les armes letals autònomes. Hem de poder deixar o hem de deixar en aquestes armes la decisió de si s'ha de matar una persona o no. Aquests són temes de debat enormement complicats que ens plantegen. La primera qüestió fonamental. Els alumnes han de conèixer la intel·ligència artificial. I han de conèixer la intel·ligència artificial perquè hi ha una dimensió política fonamental en el tema. La Xina ha anunciat que destinarà 150.000 milions de dòlars a convertir-se en el líder del planeta en intel·ligència artificial en l'any 2030. Macron, Merkel, Putin, tots fan declaracions de que el control de la intel·ligència artificial permetran que el país que ho faci, d'alguna manera, domini, controli el món. No només a nivell polític, també a nivell del coneixement, de saber què és el que és capaç de fer i el que no és capaç de fer la intel·ligència artificial. Els alumnes han d'estar informats. Han de saber si una intel·ligència artificial pot millorar el que fa un metge o com s'ha d'integrar la intel·ligència artificial i el que fa el metge d'una manera raonable. O bé, si les decisions han de ser preses per una màquina. Aquí veiem la idea de que un crèdit pugui ser denegat per una màquina i sense la supervisió d'una persona. Això són problemes que afecten i afectaran enormement la vida dels alumnes i, per tant, necessitem que els alumnes estiguin informats. Per veure què és el que és capaç de fer la intel·ligència artificial, us posaré uns exemples centrats en l'educació. I intentaré fer-ho el més ràpidament possible perquè sé que anem justos de temps. Aquí teniu un sistema que es diu CogSketch, en el qual un professor és capaç de crear una fitxa, podríem dir, una mena de fulla de càlcul,
que utilitza models de raonament i l'analogia visual. Els alumnes el que poden fer aquí és amb un pen d'aquests electrònics, dibuixar en funció de les preguntes que li està fent el professor. El professor li està preguntant que dibuixi aquestes vàlvules i que dibuixi el sentit de la sang. El sistema, el professor crea aquest full de càlcul i determina el feedback que se li ha de donar i és una cosa que es pot fer servir des de cinquè de primària. Si us fixeu aquí, el que està fent el sistema és, utilitzant aquesta analogia visual, és capaç de trobar els errors en allò que l'alumne ha construït i proposar les solucions, de manera que l'alumne pugui corregir, utilitzant novament el dibuixador, pugui corregir la resposta i trobar la resposta correcta. Aquí teniu un altre exemple, Norila. Aquest exemple, aquí tenim, es tracta d'una... Perdoneu, que haig de donar-li el play aquí. Es tracta d'una taula en la qual els nens i les nenes construeixen maquetes amb peces i l'objectiu és veure si aquestes peces s'aguanten o cauen. El sistema utilitza visió artificial, hi ha una càmera que mira què és el que estava fent el nen. Els nens construeixen aquests experiments, fan prediccions, el sistema li pregunta si creu que caurà o no caurà i el redissenyen en cas de que caigui. El sistema els hi fa comentaris, els hi fa orientacions, fa preguntes, promou el pensament crític de que els alumnes raonin de per què el sistema no ha funcionat com ells pensaven que havia de funcionar. Això és un sistema que s'ha fet servir doncs, a diferents museus, a diferents escoles i els nens reaccionen, ja podeu veure, d'una manera fantàstica en aquest sistema, no? Sobretot quan hi ha l'encert, tenen una pantalla tàctica en la que decideixen si el sistema està funcionant bé o no. I ja veieu que hi ha molt d'excitement aquí amb quan el sistema es funciona. Norila, aprendre ciència fent ciència. Aquí teniu un altre sistema. Aquest sistema es diu Music Circle, ja té uns anys, i en el que consisteix és baixar una mica el volum, és aprendre la postura correcta per tocar. El sistema el que fa és analitzar, també, en el cas anterior, amb visió per computador i uns sensors que es col·loca a la persona, analitzar la postura i el sistema compara la postura que està fent servir, per exemple, tocant el piano, o es veu més clarament, en aquest cas, tocant un tambor i veieu en color vermell quan la persona està fent servir una postura que no és la postura que seria l'adient. Per tant, d'una manera gràfica i molt visual, el sistema és capaç d'ajudar en aquest aprenentatge de la postura correcta. També es permet fer comentaris en les xarxes socials i permet, òbviament, l'educació en línia, que és una cosa molt important, ja que el professorat en música és extremadament car. Bé, amb una mica més de detall, aquests tres exemples segurament us has donat una pinzellada i molts de vosaltres que sereu docents us esteu pensant com podria adaptar jo això a les meves aules. No? Us donaré amb més detall tres sistemes, un amb una mica més d'extensió, els altres més curts, depenent del temps que tinguem. Hi ha l'aprenentatge adaptatiu que molta gent, molts de vosaltres haureu sentit a parlar. L'aprenentatge adaptatiu és el paradigma ideal en el qual un diu, bueno, fem ensenyament que estigui adaptat a cada alumne. Cada alumne és diferent. Per tant, ensenyar a tots els alumnes de la mateixa manera no funciona. Això està basat en una teoria, la teoria dels espais de coneixements d'aquests investigadors. Hi ha un sistema als Estats Units, als que us posaré unes transparències. És un sistema que s'ha emprat per milions d'estudiants als Estats Units, es diu Alex. Planteja problemes, sobretot en STEM, amb resposta oberta, no és multiple choice. Les respostes multiple choice tenen poc interès. Resposta oberta vol dir que un escriu, per exemple, en matemàtiques les equacions, amb un teclat, amb un sistema d'escriptura, d'acord? La intel·ligència artificial el que fa és utilitzar aprenentatge automàtic sobre una base de dades immensa de problemes i solucions proposades pels alumnes. I té uns motors d'avaluació que fan el que veureu de seguida. La clau aquí és tenir un model de l'estudiant. Saber quin és l'estat del seu coneixement. Allò que als professors els hi resulta molt difícil de tenir un model detallat de cada alumne, la seva situació en particular. Què diu aquesta teoria? Bé, estem a baix, l'alumne encara no coneix aquests coneixements que teniu a dalt, que és el ACIGH. El que planteja la pedagogia és que un pot arribar a tenir aquest coneixement a partir de diferents camins. Jo puc anar a aprendre primer G, aprendre primer I, aprendre primer C. Després d'aprendre G puc aprendre H, després la I, després l'A, i tenir un camí que m'arribi fins a dalt. Quin camí trio?
Dependrà de l'estat de coneixement de l'alumne en cada situació. I això és el que intentaré fer veure també amb una transparència. Però clar, si aquí a l'esquerra veiem uns quants nodes, aquest és l'espai de coneixements complet sobre 45 conceptes bàsics d'àlgebra. L'espai d'aquests estats, pels que estigueu més en matemàtiques, és 10 elevat a 12. És una quantitat d'estats que és impossible que una persona pugui controlar. Necessitem la intel·ligència artificial per ser capaços de navegar en aquest gran espai de l'estat de coneixements. Aquí teniu un exemple amb poquets estats, amb aquest color més groguenc als estats que molt probablement l'estudiant s'hi trobi. Cada estat té una probabilitat de ser l'estat de coneixement real d'un estudiant concret. Aquest patró que veieu de color serà diferent per cada estudiant. Les respostes a les preguntes que es fa un estudiant el que fa és modificar aquestes probabilitats. Per tant, posar aquest color de groc més suau a diferents parts d'aquest espai. Què fa la intel·ligència artificial? Determinar quina és la millor pregunta a fer a continuació per arribar a l'estat de dalt de tot. Per tant, fixeu-vos que un cop avaluat cada alumne i sabent quin és el seu estat de coneixement, la IA li farà a cada alumne una pregunta diferent. I el que faran aquestes preguntes, per exemple, el que teniu a l'esquerra és la situació després de respondre correctament una pregunta del tema A, el que teniu al mig després de fer un error sobre el tema F, i al final de l'assessment, diguem-ne, que hem fet de l'alumne, quins són els estats que els veieu a dalt a l'esquerra, els poquets estats que tenen una probabilitat alta de ser l'estat de l'alumne. I a partir d'això, doncs, continuar a proposar nous problemes per anar avançant en el model de coneixement d'aquest alumne. Els alumnes, a més, en aquesta eina i amb aquest aprenentatge adaptatiu que poden fer online, tenen un sistema, com el que veieu aquí davant, un panell en el qual ells poden determinar què és el que saben de cada àrea de coneixement i on poden aprendre a continuació. I un cop seleccionat, el sistema li diu quin és el següent concepte, els següents temes que pot aprendre a partir del model que té d'aquest alumne. Li planteja problemes, si són correctes les respostes, amb una C anem cap a la dreta, si són incorrectes anem cap a l'esquerra i teniu la caixa que posa una E, en la qual se li dona una explicació de per què és incorrecte. L'avaluació d'aquesta explicació ve determinat per aquest conjunt de dades tan enorme que té el sistema. Els resultats d'aquest sistema són bons. L'avaluació de progrés és amb un número de preguntes relativament petit. La professora monitoritza el que està passant i es produeixen millores notables amb el seu sistema. És el Stanford 9 Test, als Estats Units, l'equivalent de la PISA que tenim aquí. Amb un ús de dues sessions per setmana durant 3 mesos, aconsegueixen reduir la gent que abandona una assignatura, això és càlcul de primer de carrera, abans d'utilitzar 2 hores per setmana durant 3 mesos, un abandonament o suspens de 50%, o un 30% després de fer servir el sistema. Això són la millora en els rànquings, en els punts que tenim pels usuaris que fan servir Àlex i els usuaris que no fan servir Àlex. Que estem parlant de l'ordre d'uns 10-12 punts de millora en el grau 3 fins al grau 8. El sistema s'utilitza en tots els graus, en bueno, molts graus de primària, secundària i en part en universitat també. Això no és només Estats Units, la Xina. Una empresa, Squirrel AI, és una empresa que té 3 milions d'estudiants a 20 ciutats de la Xina. Si veieu a la dreta, és una fotografia dels panells que posen en les escoles que tenen els centres comercials. Els pares porten els nens en aquestes escoles, fora d'hores lectives, pagant bastants diners perquè els seus alumnes millorin i puguin entrar a les millors universitats. Si veieu aquí en aquest cercle, veureu que la puntuació de la columna de l'esquerra és la puntuació dels alumnes, cada fila és un alumne diferent, quan arriben a l'escola i al cap de 2 mesos, quina és la puntuació que tenen? Fixeu-vos que el salt numèric és enorme. És una empresa que està fent molts diners. Jo no defensaré el model educatiu de la Xina ni aquest d'aquesta empresa. Òbviament, hi ha una distància enorme entre aquí i allà, però perquè veieu que la millora en els resultats, en el rendiment dels alumnes, és molt important. Segon tema que vull donar amb una mica més de detall, que aquest potser és més proper, no? Perquè l'hem desenvolupat nosaltres, aquest. L'aprenentatge col·laboratiu. Imagineu que tenim una classe de 30 estudiants i volem dividir-los en equips. I que tenim una sèrie de robots, 10 robots, i volem que aquests robots ballin. Llavors, la pregunta que ens fem és com fem els equips. Aquesta és la gran pregunta que qualsevol professor a la seva aula que vulgui fer una mica de task-based learning o que vulgui fer aprenentatge col·laboratiu es fa.
com faig els equips? Bé, EduTeams és un sistema que hem desenvolupat al meu institut. És una intel·ligència artificial per a crear equips. I el que ha de fer el professor és ben senzill, decidir el número d'estudiants per equip, per exemple, 3, en el cas de robots, dels robots que hem vist ara fa un moment, i dir quines són les competències que calen. Per exemple, programació, música, mecànica... Perdoneu, aquell accent està mal posat. Què ens fa la intel·ligència artificial, EduTeams? Ens crea equips que treballin bé junts i assigna una responsabilitat a cada alumne. I podem dir, i cal la IA per fer aquests equips? La resposta és que sí. Per què? Perquè hi ha massa particions. En el cas de 30 alumnes agrupats de 3 en 3, aquest és el nombre de particions diferents que podem fer de l'aula. És un nombre que és absolutament impossible que un professor pugui explorar de manera raonable. La intel·ligència artificial ens ajuda a trobar una solució satisfactòria a aquest problema en un temps raonable. Què farà la intel·ligència artificial? El que faria un professor que fos superbrillant i amb una capacitat de càlcul pràcticament infinita. Primer, tenir en compte la personalitat de cada alumne. Com ho fa això? Bé, passant un test de 20 preguntes, podem fer un perfil d'aquest alumne a nivell de personalitat, utilitzant, en aquest cas, és una aproximació post-junguiana. Podria haver-hi altres mètodes. Les competències. El que fem servir en la versió actual del sistema són les intel·ligències de Gartner. A partir de 40 preguntes podem determinar quin és el grau que té cada alumne en aquestes intel·ligències. Òbviament, en el cas que el professor conegui els alumnes, podria donar aquesta visió més clara a partir, per exemple, del SAGA o a partir del resultat del curs anterior. I a partir del gènere, perquè volem, hi ha evidència de que els equips balancejats amb gènere funcionen molt millor. Bé, doncs a partir d'aquests testos per esbrinar quina és la personalitat i la competència i les competències de cada alumne, el que fa el sistema és aplicar una búsqueda heurística, una optimització, per aconseguir, d'una manera molt simple, en els professors i els alumnes es registren, per aconseguir que cada competència requerida sigui responsabilitat d'almenys un alumne i que cada alumne sigui responsable d'almenys una competència. Els equips han de ser tan competents com sigui possible i els equips han de ser tan benvinguts com sigui possible. Això és el que aconsegueix aquesta eina, explorar aquest espai i, en un temps raonable, aconseguir aquest equilibri en el qual tots els equips són tan bons com sigui possible, que ningú es quedi enrere. D'alguna manera que el pitjor dels equips sigui tan bo com sigui possible. Aquests resultats els hem testejat, hem fet experiments amb el treball de síntesi amb un institut, el Torres i Bages de l'Hospitalet de Llobregat, en primer d'ESO. Hem fet també el cas del robot ballarí que us plantejava abans en diversos instituts, l'Institut Brogi, l'Olorda i el Torres i Bages també, amb 154 estudiants, amb 75 equips de 2 o 3 persones. I els resultats que hem obtingut són bastant encoratjadors. En el tema de... Bé, aquí, perdoneu, que està en anglès. El de dalt és el cas del robot. No us explico els detalls de l'experiment, però bàsicament teníem un grup de control i teníem el grup d'equips fets pel sistema, per EduTeams. La millora en les notes obtingudes pels equips d'EduTeams era del 29%. Que és una quantitat molt, molt elevada. La millora en les notes del crèdit de síntesi en els equips fets per EduTeams és del 25%. Per tant, una millora molt notable també. L'últim exemple que us vull posar, l'avaluació entre iguals. L'avaluació entre iguals, l'avaluació és un tema que ens preocupa a tots per molts motius. Un, que avaluar els companys té en si uns avantatges pedagògics clars. D'alguna manera podem dir que fins que no avaluem els companys, no som capaços d'entendre si allò que hem fet nosaltres és prou bo. Per tant, avaluar és molt important. El mètode es basa en la confiança entre iguals i aquesta confiança l'estem expressant en la similaritat en la manera d'avaluar. I el que fem, bàsicament, és que fem una mitjana ponderada entre les notes que rep un alumne per part dels seus companys en funció de la confiança que té el professor en els alumnes que avaluen. I això com es fa? És molt senzill en aquest exemple. Imagineu que la noia que tenim a dalt és el tutor, en Dave i la Patricia són estudiants seus. Hi ha uns exàmens que aquests tutors, Patricia i Dave, avaluen i posen unes notes. Aquí veieu, eren dos criteris en la rúbrica. La nota que posa el tutor en l'examen 1 és 5 i 5, els dos elements de la rúbrica. La nota que posa en aquest mateix examen en Dave és 6, 6, 6,
Fixeu-vos, molt semblant al que ha fet el tutor. I aquesta semblança és el que ens dona la confiança que té el tutor en la manera d'avaluar d'en Dave, que en el dibuix que teniu aquí és un 0,9. El tutor confia en Dave un 0,9. Podem fer el mateix entre en Dave i la Patricia. En Dave i la Patricia han avaluat l'examen 2, tots dos. Fixeu-vos que el Dave i la Patricia han avaluat molt diferent. Per tant, la confiança d'en Dave en la Patricia és molt baixa. I això fa que el tutor no coneix la Patricia, però coneix en Dave, que avalua molt bé, molt semblant amb ella. I sap que en Dave, diguem-ne, avalua la Patricia amb un 0,4, no hi confia gaire. Què fa el tutor? No confia gaire en la Patricia. Aquesta és la idea que us dono, grosso modo, perquè entengueu la manera d'avaluar que fa aquest sistema que hem construït. També és un sistema construït al meu institut, es diu Comas, i ho vam avaluar a l'Institut Torres i Bages amb 40 estudiants, amb 71 tasques, i una redacció en anglès i una presentació oral, és el que es va avaluar. I els resultats són aquests, i bàsicament vull que us fixeu en el que teniu en aquest cercle a baix, que bàsicament el que diu és que a partir de que els alumnes han fet ja unes 120-130 assessments, que equival a que cada alumne ha avaluat a dos o tres dels seus companys, i el professor ha avaluat un 10% dels alumnes, el marge d'error està per sota del 10%. Això vol dir que us podeu imaginar que, bueno, per coses com Coursera, l'ensenyament en línia, en la qual hi ha milers d'alumnes, o també en l'ensenyament més tradicional, pot representar una descàrrega important en el pes de l'avaluació, de la correcció que tenen els professors. Hi ha altres aplicacions, sistemes de tutoria intel·ligent que conversen en llenguatge natural, Watson, l'associació entre IBM i una editorial, Pearson, per donar tutoria en llenguatge natural, mitjançant la supercomputadora Watson, transformar text a veu, això és molt important per la gent que té dificultats visuals, per exemple, el subtitulat automàtic de vídeos, la traducció automàtica entre diferents idiomes que permet accedir a una quantitat enorme de continguts. Tot això són aplicacions que la intel·ligència artificial ens proporciona avui en dia ja. I sobretot la revolució de l'anàlisi predictiva de l'aprenentatge. Veure o saber què és el que farà un alumne a continuació estudiant les dades que podem recollir sobre aquest alumne. Això ens dona unes capacitats de preveure i de veure de quina manera millorar l'ensenyament cap als alumnes enorme. Com encaixem la intel·ligència artificial amb l'educació? Sé que m'estic passant una mica de temps. Intento anar ràpid. Herbert Simon, un dels que hem vist en aquella fotografia de Dartmouth, Premi Nobel en el 78, director del Computer Science Department de Carnegie Mellon. Carnegie Mellon s'ha creat una iniciativa que es diu Simon, en honor a aquest investigador, que implica centenars de professors i investigadors de la Carnegie Mellon. És un ecosistema interdisciplinari que se'n diu d'enginyeria de l'aprenentatge. Ens hem de quedar una mica amb aquest terme. Enginyeria de l'aprenentatge, que abasta dades educatives, mineria i aprenentatge automàtic, aprenentatge col·laboratiu suportat per ordinador, parells virtuals, jocs, la base neuronal de l'aprenentatge i moltes altres àrees. La idea és que hi hagi un cercle bo, diguem-ne, virtuós, que es diu, entre les teories de l'aprenentatge, el disseny de pràctiques educatives, la recollida de dades i el refinament d'aquestes teories de l'aprenentatge. Necessitem anar a aquest tipus d'iniciatives. Esmento molt ràpidament la declaració de Beijing. El maig del 2019, 100 estats membres es reuneixen i estableixen un compromís per a la integració de la intel·ligència artificial i l'educació. Les noves tecnologies han d'enfortir l'educació. La IA té el potencial de transformar profundament l'educació, profundament. Ha d'haver-hi un compromís d'ús de la intel·ligència artificial protegint els drets humans i els valors socials, claríssimament. I la intel·ligència artificial ha d'estar centrada en els humans. Ha d'estar al servei i centrada en els humans. Hi ha una sèrie de recomanacions, és un document que es llegeix molt ràpidament. Planificar la IA en les polítiques educatives. Els dirigents polítics han d'entendre que la intel·ligència artificial ha d'entrar de ple en els currículums. Entendre la IA com una oportunitat d'empoderar els ensenyants, no de substituir-los, sinó de donar-los unes eines fantàstiques, exemples de les quals hem vist ràpidament avui. No? Fer servir la intel·ligència artificial com a suport a l'educació i l'avaluació, per exemple, l'aprenentatge adaptatiu, que fa molts anys que es fa servir amb èxit a molts llocs. Desenvolupar els valors i les competències en l'era de la intel·ligència artificial, en els alumnes, han d'entendre quins són els valors que aquestes eines permeten, els que permeten ajudar i quines són les competències que han de tenir.
Fer servir la IA per l'educació al llarg de la vida, que és un tema que ens hem d'enfrontar clarament, atès el canvi en el mercat laboral que s'està produint, promoure un ús igualitari i inclusiu de la intel·ligència artificial, garantir l'ús ètic i transparent de les dades educatives. Això són recomanacions que penso que ens hem de prendre nota tots. I concluint, jo bàsicament el que diria és que la IA ja ha demostrat la seva utilitat en el context educatiu. Necessitem la implicació de les autoritats educatives en el procés d'integració de la intel·ligència artificial en l'educació. Hem de coordinar accions col·lectives, tots els educadors i els polítics i les famílies, per promoure l'ús de la intel·ligència artificial, mobilitzar recursos per reduir la fractura social. Tothom ha de pujar al tren, no s'ha de quedar la gent enrere per no tenir accés a aquesta tecnologia. Desenvolupar nous models educatius. No podem continuar amb el professor davant de la pissarra donant les classes de fa 50 anys. S'ha d'introduir la tecnologia a l'aula, s'ha de canviar la manera en què eduquem i, claríssimament, s'ha d'integrar les competències en intel·ligència artificial als currículums educatius. L'alfabetització de la societat és un problema, sí, i hem d'intentar millorar-la i els governs s'hi han d'afanyar, és veritat. Però des del món educatiu s'ha de mirar d'integrar aquestes competències ja en els currículums. Al nostre institut hi treballem, creació d'equips, avaluació entre iguals, altres coses com els lesson plans dels quals no he parlat. Col·laborem ja en el Departament d'Educació, a fundacions, amb empreses del sector, com la Direcció General de Formació Professional, la Direcció General d'Innovació, amb Educaixa, amb Ventabilities, amb ESADE, i participem en projectes nacionals, alguns finançats per la Generalitat i altres d'europeus, com l'AI4U Taylor, que són grans projectes que inclouen temes educatius i intel·ligència artificial. Estem oberts a establir noves col·laboracions amb el sistema educatiu i acabem de complir 25 anys i em teniu el vostre servei pel que necessiteu. Això és casa vostra, estem al campus de l'Autònoma, oberts a l'entorn educatiu i jo ho deixaria aquí. Les preguntes que tingueu entenc que les comentarem al final. Perdoneu que m'he extès una mica per sobre del temps que tenia assignat. Gràcies. Moltes gràcies, Carles. La veritat que és molt inspiradora la teva ponència. Ens quedem en aquest ventall d'exemples d'aplicació en diversos àmbits, no? La importància de l'aprenentatge adaptatiu en la professionalitat dels docents que avui ens escolten, complementada amb intel·ligència artificial, pot fer optimitzar les accions. La importància de recollir dades i analitzar per part dels grups de recerca. Moltes gràcies per la feina que feu i per seguir millorant. I la importància, molts de vosaltres que esteu escoltant també ho haureu pensat, no? La importància de fomentar les vocacions en STEM, en noies i nois, per seguir avançant amb ètica, per seguir millorant en l'enginyeria de l'aprenentatge i, evidentment, la resta de necessitats de la societat. Doncs, moltes gràcies, Carles. I, a continuació, la directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, Marc Camacho, us dona la benvinguda i situa el context de la jornada de la innovació avançada. Bona tarda, directora. Hola, bona tarda. En primer lloc, disculpar perquè just estava intentant entrar i em deia que la sala estava plena, la qual cosa doncs, també ens alegra i ens dona evidència doncs, de l'enorme interès del professorat que tenim avui en dia en el sistema respecte a aquest gran àmbit, un àmbit desconegut per molts de nosaltres encara, molt incipient, o no tan incipient potser, però prou desconegut encara per la seva incorporació en els sistemes educatius i una mica doncs, aquesta jornada doncs, serveix per evidenciar d'una banda l'interès que tenim des de la pròpia Conselleria d'Educació i més marcadament des de la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, sobretot doncs, per avançar i intentar doncs, treballar conjuntament amb tots els agents que ens hi vulguin acompanyar vers aquesta incorporació que ha de ser, òbviament, és absolutament necessària i també ha de ser molt fructífera pel propi sistema. En primer lloc, voldria agrair a tots els docents que avui ens acompanyeu, ja no només per ser avui aquí, sinó també per l'esforç diari que porteu duent a terme durant tants i tants mesos en aquest període ja d'un
any d'evolució de pandèmia. També vull agrair el vostre interès per aquesta innovació avançada que intentem impulsar des del departament i a la que no renunciem, malgrat aquest context doncs, de tanta dificultat no? i de tants contratemps amb els que estem treballant i pensem que estem treballant prou bé i, sobretot, per veure com podem incorporar aquesta tecnologia de gran potencial en el futur de l'educació. També voldria avui agrair la presència de companys de la Direcció General d'Innovació Educativa i Ordenació de la Comunitat Valenciana, que també ens van manifestar el seu interès per ser aquí, donar-los la benvinguda i, òbviament, agrair al doctor Carles Sierra doncs, la seva fantàstica intervenció i, tal com havia dit la subdirectora, doncs, ens ha resultat absolutament doncs, inspiradora i també doncs, ens marca futures passes a seguir els propers mesos que ens han de venir. No? Reiterar també des de part nostra la voluntat de la màxima col·laboració amb vosaltres per avançar en aquest àmbit. Bé, com us deia abans, és la primera vegada que el Departament en català i ho fa de la mà de la innovació i la recerca. El Servei de Recerca Educativa, com sabeu, que es va generar i també es va crear per primera vegada en el si del Departament, incorpora entre les seves línies de treball la innovació avançada. I la recerca en aquest àmbit ens ha de permetre i ens permet explorar tecnologies emergents que facilitin l'èxit educatiu i també detectar tendències innovadores, tant nacionals com internacionals, que propoguin la integració de totes aquelles tecnologies doncs, que tenim ara mateix al servei sempre per la millora dels serveis educatius del futur. El foment de la innovació doncs, és una necessitat educativa que ve marcada tant des de l'àmbit europeu com a través dels ODS. També la Llei d'Educació de 2009 destaca que s'han d'establir línies per la innovació amb la col·laboració de centres educatius amb ens locals, universitats, sectors econòmics i altres organitzacions. Així doncs, en el marc de la 12a legislatura, la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, com ja sabeu, va presentar el Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023, que té com a objectiu contribuir al desenvolupament de les competències digitals dels que els ciutadans i ciutadanes necessiten per viure i treballar en una societat molt caracteritzada per canvis constants i que, òbviament, ens planteja moltíssims reptes. Amb aquest pla es pretén situar Catalunya com un país capdavanter en l'ús educatiu de la tecnologia, posada sempre al servei de l'èxit educatiu i social del seu alumnat. I el pla, com ja sabeu, inclou entre les seves fites el desenvolupament de projectes d'innovació avançada a partir de la traçabilitat de les dades i contempla la generació d'aliances també amb agents tant del territori com la connexió amb empreses, universitats i altres membres d'aquest ecosistema de la innovació. Pel que fa a la intel·ligència artificial a l'educació, l'avenç ràpid de la intel·ligència artificial, sobretot en els últims 10 anys, fa que aquesta sigui una tecnologia que hem de tenir molt present en el dia a dia de les persones. Es troben als cercadors d'internet, als navegadors, a les botigues, a les aplicacions i en els darrers temps doncs, també s'estan fent moltes i s'estan duent a terme moltes iniciatives en l'àmbit educatiu també. Ara mateix, doncs, la intel·ligència artificial a l'educació ocupa un espai que cada vegada és més important a les agendes de les polítiques educatives internacionals, ho deia el doctor Sierra també. A finals del 19 i a iniciativa de la UNESCO, diferents organismes supranacionals, entre ells la Unió Europea, van signar el Consens de Pequín sobre la intel·ligència artificial a l'educació, que recull el compromís amb el desplegament de tecnologies d'intel·ligència artificial a l'àmbit de l'educació de molts i molts països. El document posa èmfasi en la col·laboració eficaç entre les persones i les màquines, la relació entre aprenentatge i treball i el desenvolupament sostenible d'aquesta tecnologia. En aquest document també es recullen recomanacions per guiar les polítiques educatives dels governs i les organitzacions signants, com són les d'impulsar formació docent en aquesta tecnologia, la d'integrar-la a la pràctica educativa i la de promoure l'ús transparent, ètic, equitatiu i inclusiu en l'educació. També la UNESCO ha publicat el mateix any l'estudi Artificial Intelligence in Education, Challenges and Opportunities for Sustainable Development, de Francesc Padró, que anticipa el grau d'impacte d'ús de la intel·ligència artificial en el sector educatiu. L'OCDE, per la seva part, també ha publicat a inicis de l'any 2020 l'estudi Trustworthy Artificial Intelligence in Education, que mostra el potencial de transformació que té la intel·ligència artificial en l'àmbit educatiu, ja sigui per accelerar l'aprenentatge personalitzat, per donar suport a l'alumnat amb necessitats educatives especials o per aconseguir també una reducció de la
l'abandonament escolar a través d'anàlisis predictives. En aquests moments, les aplicacions educatives de la intel·ligència artificial són en fase de desenvolupament i un dels projectes que s'impulsen des del propi Servei de Recerca Educativa de la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital és el projecte pilot IA Watson, que integra la intel·ligència artificial com una eina de suport a la cohesió social en els centres educatius. Després en veurem algun exemple pràctic. I finalment, doncs, dir-vos això, doncs, que la intel·ligència artificial ens pot ajudar i ens ha d'ajudar a gestionar millor el sistema educatiu, a personalitzar l'aprenentatge i a treballar per la convivència a les escoles, però també ens planteja desafiaments importants. És fonamental assegurar l'accés de tot l'alumnat a aquesta tecnologia, es deia abans també, tenir cura de la privadesa i seguretat de les dades i vetllar perquè la seva gestió estigui lliure de biaixos contra individus i grups. La reproducció de possibles prejudicis de gènere en la programació fa imprescindible ampliar també el nombre de dones formades en competència digital avançada. Així que també és molt important fomentar les seves o les vocacions científiques també entre les nenes i les noies. Ens cal, doncs, avançar com a sistema perquè aquesta incorporació de la intel·ligència artificial a l'educació sigui una realitat en els propers mesos, anys, que puguem avançar vers aquest concepte que ens presentava el doctor Sierra vinculat a l'enginyeria de l'aprenentatge, que ens ha d'enfortir l'educació, que ha de posar tota aquesta gran tecnologia, no?, que és tan immensa, al servei sempre de l'èxit educatiu i, sobretot, ens ha d'aportar doncs, oportunitats per tots i totes els nens i nenes que confegeixen al nostre sistema educatiu. Per tant, doncs, ens quedem seguint la jornada. Que tingueu una molt bona tarda i agrair a tots els assistents de nou doncs, la vostra presència aquí amb nosaltres. Bona tarda. Molt bona tarda. Moltes gràcies, directora. A continuació, us hem preparat un vídeo animat que vol aportar les idees clau sobre què s'entén per innovació avançada, les raons per les quals ho deuríeu portar a terme en els centres educatius i a partir de quines necessitats detectades podrien ser. Es poden desenvolupar projectes d'innovació avançada. Endavant amb el vídeo. Moltes gràcies. Projectes d'innovació avançada als centres educatius. Com i per què? Per què volem integrar la innovació avançada al nostre centre? Quins tipus de projectes podem desenvolupar? Com podem portar-los a terme? Però comencem per l'inici. Tenim clar el concepte d'innovació avançada? La innovació avançada experimenta amb la integració de tecnologies i paradigmes emergents. En l'actualitat existeixen tecnologies en desenvolupament que es van implementant en diferents camps del coneixement. Cal pensar que aquestes tecnologies també poden cobrir necessitats educatives i, a mesura que vagin essent més importants en l'àmbit social i laboral, hauran de ser integrades en els aprenentatges escolars. Desenvolupar projectes d'innovació avançada comporta, doncs, explorar vies d'integració d'aquestes tecnologies en les dinàmiques de funcionament dels centres educatius. El Pla d'Educació Digital de Catalunya té com a una de les seves fites impulsar aquests projectes i generar connexions amb l'ecosistema de la innovació. Però, per què un centre vol desenvolupar projectes d'innovació avançada? Primer de tot, cal detectar necessitats i també interessos específics que es puguin connectar amb alguna de les tecnologies emergents. Es recomana que les propostes s'emmarquin en el projecte educatiu de centre i que n'acompanyin la seva transformació. Per exemple, en una escola situada en una zona rural allunyada dels centres amb més oferta cultural, s'ha detectat que els manca aproximar l'alumnat al patrimoni històric-artístic. Per això es plantegen dur a terme un projecte de modelat 3D i de realitat virtual amb l'objectiu de veure com fer ús educatiu dels recursos 3D i de realitat virtual relacionats amb el patrimoni artístic i desenvolupar competències digitals a través d'aquestes tecnologies. Però quines altres necessitats pot tenir un centre que puguin ser cobertes per les tecnologies emergents? Poden ser necessitats de recursos didàctics amb l'ús de realitat virtual i augmentada, necessitats d'aprenentatge personalitzat, tractades amb l'ajuda d'analítiques d'aprenentatge, necessitats motivades per l'educació híbrida amb el suport de plataformes interactives, o per la millora de la cohesió social i la reducció del fracàs escolar, mitjançant la intel·ligència artificial. Així doncs, com ens hi posem? Com desenvolupar-los als centres educatius?
Un cop detectades les necessitats i identificades les oportunitats que les tecnologies emergents ens poden oferir, ens hem d'informar i fer connexions amb persones expertes o institucions que ja hi hagin experimentat. Així podrem analitzar els pros i els contres d'aplicar la solució d'innovació avançada. Tota aquesta informació s'ha de consensuar amb el claustre i, si és necessari, amb la comunitat educativa. Després d'aquesta primera fase inicial, cal anomenar els coordinadors del projecte, dissenyar el projecte tenint en compte el context específic del centre. Aquest ha de contenir totes les fases i les necessitats de formació. Durant l'execució és molt important fer-ne el seguiment i recollir sistemàticament les dades per avaluar l'impacte del projecte i obtenir conclusions sobre el que ha funcionat i el que no. Un cop finalitzat, caldria difondre i compartir l'aprenentatge realitzat. La incorporació de tecnologies emergents ha de servir també per desenvolupar el pensament crític sobre el seu ús. Hem de reflexionar sobre el seu impacte social i ecològic i tenir sempre en compte que el seu accés no sigui excloent. Per això s'ha de vetllar per la inclusió de tot l'alumnat, per mitigar la bretxa digital, la perspectiva de gènere, per evitar estereotips sexistes i la reproducció de biaixos o desigualtats de gènere, l'ètica en l'ús de les dades, per preservar la identitat de les persones i tenir en compte els aspectes morals de la interacció amb la tecnologia, l'ús responsable de la tecnologia, per evitar el seu impacte ecològic i en la salut. La innovació avançada ha d'oferir el coneixement necessari per afrontar millores i reptes de futur del sistema educatiu. Doncs, com s'ha vist al vídeo, el Pla d'Educació Digital de Catalunya té com a una de les seves fites impulsar aquests projectes i generar connexions amb l'ecosistema de la innovació. A continuació, Javier Pemán, responsable de solucions del sector públic, i Gustavo Beltrán, director de WhatsApp i fundador de QI, els presentaran l'aplicació WhatsApp. Aquesta aplicació és una peça clau del projecte d'innovació avançada IA Watson, que incorpora la intel·ligència artificial per afavorir l'èxit educatiu de tot l'alumnat i la cohesió social en els centres educatius de Catalunya. La iniciativa també té com a objectius acompanyar els centres amb l'anàlisi avançada de patrons de comportament per promoure canvis organitzatius i la millora de la convivència i posar en valor el paper inclusiu de la tecnologia per assolir l'èxit educatiu de tot l'alumnat. El producte ha estat validat per l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya i estava avalat per el Centre de Telecomunicacions del CTT. Moltes gràcies per la vostra introducció aquesta tarda. Bona tarda, Javier i Gustavo. Bones tardes. Molt bona tarda. Començaré jo parlant una mica, sóc el responsable de solucions d'IBM a Espanya, al territori de Catalunya, i Balears i Aragó. Primer de tot, volia començar agraint molt l'oportunitat de presentar aquesta iniciativa que vam començar fa molta estona, no? Ja fa més de 2 anys o 3 anys, jo crec, no? Vull agrair a la Macho, a la Carme, a Marjo, a tu també, Anna, al Balat, al Lluís Enclimenta, a Lluís Anaya, perquè ens vau donar l'oportunitat de compartir amb vosaltres i col·laborar com a empresa privada amb el Departament d'Educació en una iniciativa que creiem tots que és molt rellevant per el que per mi és més important, que és l'educació dels nostres fills, no? I aleshores, jo, això per mi és crític. Com a IBM hem posat tot el que hem pogut aquí, volem continuar amb aquesta iniciativa com una iniciativa més. Amb el Carles Sierra, espectacular la teva presentació. Has tocat una mica d'iniciatives de com fer servir la intel·ligència artificial. Nosaltres amb IBM tenim moltes idees, tenim molta tecnologia i estem encantats de col·laborar amb vosaltres en iniciatives com aquesta que ara podríem presentar amb el nostre partner QI. Voldria donar una mica de context perquè tothom entengui una mica per què és tan important la IA i per què creiem a IBM que això serà i ja és revolucionari i que ha creat una nova indústria, no? Com a IBM, disculpem minuts per fer una de visió de la que és la innovació. Aquesta innovació avançada, no? Que a IBM està en el nostre ADN des de fa molt temps. A l'any 1999,
1928, IBM que tenim tota, cada any guanyem el premi amb el nom de patents mundial, no? El 1928 van dissenyar les targetes perforades, no? Això va ser el començament de la computació tal com la coneguem ara mateix, no? El 56 van crear el primer disc dur, val? Això va ser la primera gran innovació d'IBM. Per fer-vos una idea, no se m'escolta bé. No se m'escolta bé. Espero que surti millor. Els primers discs durs van ser de 5 megas i IBM no us venia, només els llogàvem. Val? Avui dia tothom té un disc dur, val? No, només perquè tingueu una idea, no? Aquest disc dur que ocupava, com podeu veure aquesta foto, no? Pràcticament la meitat de la bodega d'un avió, no? Ni tan sols es venia, no? Tenia 5 megas. Avui dia tenim 1.000 milions de vegades més capacitat en un disc dur dels que tenim a casa. El 1961 van dissenyar la primera màquina d'escriure electrònica. Això va transformar completament el món mundial. El món 1970, als anys 70, a IBM van patentar el codi de barres. El codi de barres avui dia no cal que digui, representat per la el disc també, no? El 91 vam dissenyar el primer PC, no? Avui dia tothom té un PC, tothom té una tablet, tothom té... Però el començament del 91. El 1997, i ahir us he deixat un enllaç, de quan van dissenyar, quan van fer un challenge per jugar una partida d'escacs contra el Kasparov, van perdre la primera partida, van guanyar la segona. Això no és rellevant. El rellevant és que això, amb IBM, va crear una innovació que després vam pensar com podíem fer-la servir. I això va ser el començament de la supercomputació, ¿vale? Que avui dia comencem com el HPC, que tothom pot pensar en el Mare Nostrum 5, el Maestrum del Barcelona Supercomputing Center com una referència mundial, no? Després d'això, i voldria que prengués una mica de consciència de les innovacions que estic posant aquí davant, el 2011, i d'aquí fa 10 anys d'això, van guanyar un concurs de televisió als Estats Units que es diu el Jeopardy. He posat aquí l'enllaç també perquè qualsevol pugui veure el resum del concurs, perquè us feia una mica d'una idea, no? És semblant al passapalabra, no? El 2011 nosaltres ja vam guanyar aquest concurs on van participar contra els dos guanyadors de tota la història d'aquell joc de Jeopardy, no? I això era un concurs on les preguntes, l'ordinador havia d'encertar la resposta a una pregunta que jo m'hi agradaria molt que veiéssiu el vídeo per entendre que la pregunta no és en absolut directa, és molt més enfoscada del que sembla, no? El 2011, el que vull dir amb això és que d'això fa ja 10 anys. El 2015 és quan amb IBM van desenvolupar el que diem que és l'era digital de l'era cognitiva, no? Que és quan creiem que aquesta indústria ha explotat, no? I com a IBM ara considerem que ja tothom té una iniciativa d'intel·ligència artificial, que aquesta iniciativa va ser i serà tan important com totes aquestes altres iniciatives que he volgut posar aquí perquè tothom prengui consciència, i que la darrera que hem fet és la del Quantum, no? L'IBM Q que tenim, no? Totes aquestes idees són gegants i amb IBM sempre hem estat mirant pel futur i sempre molta innovació avançada, però aquesta innovació avançada no serveix per res si no podem aterrar-la, val? Aleshores, quan vam guanyar el 2011 el joc del Jeopardy, no? Els labs d'IBM van dir-ne, molt bé, això que funciona, ara què fem? Què fem amb això? Perquè no cal per res, la innovació no serveix per res si no podem aterrar-la. I això és el que m'ha agradat molt de la presentació de Carles Sierra. Quan podem donar exemples molt aterrats de per què fer servir la innovació,
és quan la innovació realment serveix per transformar indústries. Nosaltres a IBM vam pensar això mateix, és, vale, molt bé, això sembla que funciona, per què la fem servir? La primera idea va ser crear grans indústries, com la medicina personalitzada, la intel·ligència artificial aplicada a la medicina. Molt bé. A IBM van crear un gran departament amb milers de persones que treballen al que es diu el Watson Health. Com podeu entendre, a l'àmbit de salut, no? Des de l'anàlisi d'imatge, des de l'anàlisi d'imatge, l'anàlisi de la informació clínica, la intel·ligència artificial pot ajudar molt als metges a prendre les decisions adequades. Però això era una innovació massa alt nivell. El que volíem després és fer-ho més accessible per tothom. I per això vam crear una sèrie d'APIs, de solucions molt petites, perquè tot el canal dins IBM pugui fer servir les nostres capacitats d'intel·ligència artificial per desenvolupar els seus propis projectes. I molts partners van agafar-ho, això, i van començar a desenvolupar solucions molt aterrades, que és el que a IBM ens fa molt més orgullosos de poder presentar com avui. I avui jo ja no continuo, ja deixo parlar amb el Gustavo, perquè és un exemple, aquest que veieu ara, molt clar de com aquestes solucions d'innovació molt grans que a IBM ens hi agrada dissenyar com grans visions, queden ara aterrades a solucions molt específiques que solucionen un problema molt específic que té un valor afegit molt gran. Gustavo, tot teu. Buenas tardes. Gracias. Lo primero, quería daros a todos las gracias. Muchas gracias a la Generalitat de Cataluña, al Departament d'Educación, a la Dirección General de Innovación, Recerca, Cultura y a todas las personas que vienen trabajando con nosotros desde hace ya más de 2 años, incluido sobre todo los colegios con los que vamos a seguir trabajando y con los que tenemos una fluida conversación, innovación sobre Watson App. Bueno, os quería presentar a todos Watson App. Y Watson App es el avance de la tecnología, es parte de una historia que nace en 2018, en el cual nosotros, a través de unos estudios que en este caso estaba realizando yo en ESADE, pues realizando soluciones creativas de problemas, se nos ocurre que podíamos generar en nuestra compañía, en TIOAI, algo de valor para la convivencia, para crear un poquito, ¿no?, un granito en lo que es la educación e intentar dar una herramienta tecnológica. Ya se venía hablando mucho en 2017 de lo que es la inteligencia artificial y se nos ocurrió que podríamos hacer algo y haciendo y sobre todo ideando en un brainstorming muy especial en ESADE, como os digo, en San Cugat, en Barcelona, nace la idea de Watson App, en el cual al comienzo solo nace que podíamos tener conversaciones con robots que hablaran con los niños para poder mejorar lo que es la convivencia como objetivo. Pero realmente eso es solo la idea y a partir de ahí lo que nace realmente es una plataforma mucho más extensa en el cual espero a todos comentaros y que comprendáis un poco cómo funciona, por qué estamos aquí, ¿no? Y para qué creemos que la herramienta puede servir a todos los centros educativos que realmente parten o están en el proyecto y que van a ir hacia adelante con Watson App, con IBM y con la Generalitat, Educación, Recerca, con todos, con Cultura Digital, realmente. Bueno, pues vamos a comenzar contando que en España, igual que en todo el mundo, existen problemas de cohesión, existen problemas de conflicto entre iguales, en los cuales creemos que la tecnología, como muy bien explicaba Carles Sierra en su exposición y su ponencia, que ha sido maravillosa, puede ayudar
desde las actitudes hasta cómo nos todos nos podemos llevar entre nosotros y la parte más importante, ¿no? Que sería primero cómo nos quedamos, cómo estoy con mis compañeros y a partir de aquí, cuando ya estoy bien, sigo aprendiendo. Entonces, una de las partes más importantes para nosotros desde nuestra idea y nuestra visión es ayudar a que todos los niños, en este caso desde los 5 hasta los 18 años, digamos, puedan tener una mejor convivencia entre ellos. Y para eso nosotros decidimos crear WhatsApp. ¿Por qué con inteligencia artificial? Porque era una tecnología que nos permitía acercarnos de una manera muy innovadora a los alumnos y que nosotros en QAI empezábamos a conocer, como os digo, en el 2017, que tenía muchísimas posibilidades y que sobre todo nos va a dejar muchísimas posibilidades de aquí al futuro, que eso es algo muy interesante, porque una herramienta siempre sigue innovando, siempre con el feedback de los clientes, de los usuarios, con el feedback de las personas que están en ella, que la están evolucionando, siempre puede crecer. Y por eso la inteligencia artificial era la tecnología que más se adaptaba para seguir evolucionando. ¿Cómo lo hacemos? Pues lo primero que quiero que comprendáis es que nosotros en el centro educativo tenemos un software en el cual vamos a recoger de una manera estructurada datos. Estos datos nosotros los recogemos a través de dos formas de comunicarnos con el alumno, a través del aula informática, Watson Test Game y Watson Assistant. Watson Assistant también puede ser a través de esta interfaz como este robot, pero queremos centrarnos por ahora en Watson Test Game. Watson Test Game es un juego en el cual nosotros vamos a recoger esta información y rápidamente vamos a empezar a hacer parámetros, vamos a poder comenzar a medir y vamos a poder a comenzar a ver qué es lo que nos están diciendo los alumnos. Una vez que recogemos la información, la herramienta está diseñada para hacer un análisis de la situación, informar a través de los documentos informativos que vamos a dar a los profesores de una manera directa, instantánea, en cuanto los alumnos pasan la prueba, vamos a darles la posibilidad de que vean cómo está la situación de su centro educativo. ¿Qué es muy importante? La tercera fase, que una vez que sabemos algo, tenemos que ponerlo en marcha, medidas que mejoren el objetivo. En este caso, nosotros siempre decimos que el objetivo es la mejora de la convivencia. Para ello, nosotros lo que les decimos a los centros es, creemos que tiene que ser repetitivo una vez al trimestre, hay que recoger esta información y tenemos que tomar acción. Tenéis que hacer cosas que mejoren aquello que hemos visto. Y, por tanto, tenemos que hacer un seguimiento continuo. No sirve hacerlo solo un año, tenemos que hacerlo en toda la vida de nuestros alumnos en nuestro centro educativo. ¿Cuál es el objetivo? El objetivo de verdad para nosotros y en nuestra visión, y somos personas que trabajamos con la tecnología, pero que trabajamos desde el humanismo, no hay nada mejor que no dejar a nadie en el camino. Esa es la gran clave, eso lo tenemos en nuestro equipo creado a fuego en el corazón, que ningún niño quede en el camino, que todos puedan convivir bien, que ningún niño lo pase mal. Todos hemos tenido casos en algún momento o hemos escuchado o lo hemos vivido en persona en el cual nos hemos quedado fuera del grupo, no estamos siendo atendidos o hemos tenido un problema de conflicto entre iguales que habitualmente no hemos podido solventar y eso nos puede afectar ahora, pero también en el futuro. Por tanto, dejar claro que lo más importante es no dejar a nadie atrás en el camino. Aquí podemos ver cómo es el Watson en línea, el Watson Test Game que antes os decía, y podemos ver un ejemplo en un centro escolar en el cual, bueno, las fotos que traemos en este momento son del primer colegio que comenzó con nosotros en 2017, después de muchos estudios en 2016 con algunas juntas, como en este caso con la Junta de Castilla y León, en la cual nos dejó investigar mucho con sus alumnos para poder sacar un modelo y aprender y hacer al sistema de aprendizaje de inteligencia artificial supervisado por expertos, porque nuestra inteligencia artificial
es una inteligencia artificial supervisada, entonces necesitábamos hacer muchas pruebas. Pues como veis, esta sería la parte donde ahora, actualmente, en colegios como el PINS, Lloret, Turó u otros que están en los pilotos desde 2018, pues sus alumnos pasan. Van al aula, pasan estos juegos y nosotros aquí recogemos la información que era la fase 1 que antes os comentaba. Aquí podéis ver parte de lo que ven los alumnos y algunas de las preguntas. Hay muchísimas preguntas que han realizado expertos psicólogos. Tenemos en cada trimestre preguntas distintas, pero el objetivo siempre es el mismo. Vamos a recoger cómo está la situación de los alumnos, vamos a saber qué es lo que ellos nos quieren decir, vamos a ser un poco su altavoz hacia el centro educativo o, en este caso, hacia las bases de datos que luego, después, a nivel general, podamos obtener datos relevantes. ¿Qué más interfaz usamos? Pues usamos interfaz muy modernas, como son diálogos a través de un chatbot, en el cual lo pasamos de manera digital y en el cual los niños tienen una facilidad ahora muy grande de interactuar con ello y les parece muy divertido, que es algo muy importante. Como veis, nosotros conectamos directamente con la plataforma de IBM. Una de las cosas muy importantes y que no quería que olvidáramos es que todo está cifrado de extremo a extremo, que tenemos la posibilidad de estar en una gran compañía. Watson nació en una gran compañía como es IBM y eso nos da la seguridad de los datos, que aquí en este caso, con datos, cuando hablamos de datos de alumnos, es muy importante que todo sea en algo muy seguro. Por eso tenemos toda la plataforma cifrada de extremo a extremo. El diálogo del robot, pues lo mismo. Es una interfaz más en el cual para el niño es muy novedosa, o para los alumnos, o para los adultos, ¿no? Podemos decir aquellos menores que tienen desde 14 a 17 años, en el cual nos van a dar una información más concreta a través de preguntas que nuestros psicólogos o los psicólogos expertos, en este caso en la colaboración que tenemos con todos los centros educativos, pues van haciéndonos con nosotros y nosotros vamos haciendo que crezcan estas preguntas para dar una información relevante. Tenemos una gestión intuitiva del panel de control porque sabemos que en los centros educativos tienen mucho trabajo y tenemos que ser muy conscientes de hacer algo fácil para ellos, tener una herramienta muy rápida, muy intuitiva. Como veis, aquí podemos mostrar ya parte de lo que hemos recogido y parte procesada en los informes. Como veis, tenemos sociogramas de las relaciones de los alumnos que a un primer vistazo nos da mucha información. Después el PIMS nos contará mucho más porque realmente quien mejor utiliza la herramienta son los colegios que de verdad ya vienen utilizándolo. Vemos también parte del informe general que le creamos y es un primer vistazo. En un primer vistazo podemos ver los líderes, podemos ver quién podría tener un riesgo, quién puede estar en un riesgo mayor o menor, y aquí lo indicamos en un principio. Y luego tenemos un informe individual de la prueba de Watson Test Game, en el cual sí que matizamos ya más personalmente cuáles son los riesgos de cada persona, y aquí podemos tener o tenemos bastantes medidas que al centro educativo le van a venir muy bien, y estas pues son medidas como el porcentaje de posibilidad de ser un niño líder, de ser un niño observador, de ser un niño que tiene amistades recíprocas, el listado de amigos, no amigos, todo eso lo recogemos en los informes y bastante información más que no quiero entretenerme mucho, pero luego con el PINS veremos. También recogemos informe individual tanto del robot como del asistente virtual que antes veíamos aquí. Podemos tener comparativas y en los centros es muy importante poder comparar. ¿Por qué? Pues lo que os decía en la fase 3, porque vamos a tomar acciones para ir al objetivo de no dejar a ningún niño atrás en lo que es la convivencia, igualdad, cohesión. Entonces tenemos que saber de dónde partimos y para eso necesitamos las comparativas del primer trimestre, segundo trimestre y tercer trimestre. Tenemos comparativas globales y comparativas personales de cada alumno. ¿Qué más? Pues QI, os puedo contar que cuenta desde el primer momento con IBM. Quiere decir, para nosotros ha sido clave poder contar con una gran compañía cuando nacíamos y somos una startup. ¿Por qué? Porque
IBM tiene grandes profesionales trabajando desde hace más de 50 años en temas de inteligencia artificial. Para ellos es core business, para ellos es súper importante y la verdad que desde que estamos con ellos sabemos que tenemos un respaldo para todo y por eso QI y IBM hacen un gran equipo. Las ventajas para la salud pues están claras, ¿no? Que nadie se nos quede atrás, que ningún niño sufra, que no se nos quede marcado por algo que es el presente, el futuro de las personas. Como veis, es muy importante el bienestar de los alumnos en los centros educativos. Tenemos centros educativos, bueno, aquí como veis, igual ponemos el ejemplo del primer centro educativo que estuvo con nosotros. Intentamos que los centros educativos tengan un certificado de convivencia positiva. ¿Por qué? Pues porque es importante para los papás que sepan que en este centro, pues saben que están trabajando en lo más importante, en la base de la convivencia entre iguales. ¿Y qué importante los datos? Porque los datos nos dan valor global para bajar a tierra aquello que está ocurriendo en nuestro centro educativo, tanto a nivel educativo como a nivel de gerencia. Imaginemos que tenemos todo esto en una base de datos. Siempre, como yo digo, los datos son unos datos que no son personificados, sino son unos datos generales que recoge la herramienta, pero que nos va a dar la posibilidad de decir, oye, ¿por qué me ocurre que tengo más niños que tienen problemas de cohesión, por ejemplo, demográficamente en el sur que en el norte? ¿O por qué ocurre con un género, con las niñas o con los niños más? ¿O por qué me está ocurriendo que yo puedo ver que tengo los niños de 8 años que tienen menos problemas que los niños de 16? Pues podemos ir viendo todo esto cuando sacamos análisis del dato. El dato es algo muy importante. Con el dato siempre vas a poder tomar mejores decisiones. Y la importancia de medir, porque si no medimos, como decíamos, no vamos a saber de dónde partimos y a dónde queremos ir. Por eso es tan importante medir, tan importante tener los datos y poderlos cuantificar, poderlos llevar a cabo, y es lo que la herramienta nos permite, tanto a nivel de centro educativo como a nivel global de consejería de educación. Y luego la visión. Para nosotros, yo creo que igualmente para los centros educativos que están con nosotros desde el comienzo, lo primero que tuvimos es un feeling, ¿no? Y es que todos buscamos lo mismo, todos buscamos ayudar a conseguir un mundo mejor. Y siempre me gusta acabar con algo que quiero resaltar aquí. La tecnología es muy importante. La tecnología nos ayuda en el día a día. Como decía Carles, la tecnología ya está aquí realmente y está con todos nosotros. Pero para nosotros la tecnología no es realmente lo importante, porque lo realmente importante son las personas. Por eso somos una empresa de impacto social y una empresa que piensa en el humanismo, porque la tecnología tiene que estar a merced de los humanos y tiene que ayudar a conseguir un mundo mejor. Por tanto, esta es la parte en la que nosotros queremos hacer este paréntesis, este decir, tenemos clarísimo que la tecnología, que la inteligencia artificial nos va a ayudar ahora y en el futuro, pero lo más importante siempre son las personas. Muchas gracias a todos. Doncs moltes gràcies, Javier i Gustavo. Muchas gracias por vuestro apoyo cada día en este proyecto, evidentemente, y en las palabras que nos habéis acompañado para introducir técnicamente lo que ahora a continuación el centro educativo nos va a explicar. La Escuela d'Espais de Castelldefels, representada per Rosana Cabau, secretària del centre, i Carme López, mestre d'Educació Especial, participa en el projecte IA Watson. Ens explicaran com utilitzen l'aplicació Watson Map a l'escola, com s'analitzen els resultats a la Comissió d'Atenció a la Diversitat, quines actuacions es realitzen des de les tutories i els equips mediadors i, per últim, com es traslladen aquestes informacions i les propostes d'actuacions a les reunions d'avaluació. Molt bona tarda, Rosana i Carme.
Hola a tothom. L'aplicació Watson App a l'escola Els Pins la portem realitzant ja fa 3 anys. La tenim recollida dintre del projecte de direcció del Pla de Convivència i forma part de la línia de valors de l'escola. La passem als cursos de 4, 5 i 6è, un cop cada trimestre, i els referents que gestionen tant la planificació com la gestió de dades seria el coordinador TAC, les mestres d'educació especial i la resta de la comissió. El nom que nosaltres li diem i que plantegem als alumnes és el joc de l'amistat. Valorem molt la part de les relacions dintre del grup i no donem informació sobre la part de diagnosi o d'anàlisi de dades. Els expliquem com han de realitzar l'aplicació, tant a nivell de normes com les diferents situacions en les que es trobaran, i que en un lloc poden parlar amb el tutor i que l'última part tenen un xat amb un robot, on allà es valora la part de coneixement del llenguatge en relació a l'assetjament de l'alumnat. La part posterior només es realitzaria amb alumnes puntuals, depenent del resultat que hagi sortit, seria amb el robot, que la nostra escola està en pilotatge. La part de gestió de dades us explicarà Carme López a continuació. Amb l'aplicació Watson App, el que al final, quan s'ha fet la passació amb l'alumnat, el que ens dona l'aplicació són 3 tipus d'informes. Un informe general, on surten els diferents perfils de l'alumnat, des dels líders, els alumnes aquells que són invisibles, els alumnes que són fràgils, alumnes rebutjats o alumnes que poden tenir un perfil de mediadors. També ens dona un informe individual de les relacions de cada alumne amb la resta de companys. I també, de manera automàtica, ens fa una foto, un sociograma, amb 2 característiques. Seria una part les relacions d'amistat i una part les relacions de no amistat. Què fem una vegada que tenim tota aquesta informació? Una vegada que tenim tot això, nosaltres fem una anàlisi molt exhaustiva dels resultats des de la CAT, des de la Comissió d'Atenció a la Diversitat, i a partir d'aquí plantegem actuacions. Actuacions que poden anar des de la intervenció directa del tutor o tutora a nivell individual o a nivell grupal, des de l'actuació dels mediadors, també altres actuacions com poden ser a les sessions d'avaluació on analitzem aquestes dades i fem unes propostes de millora, també si s'escau la intervenció de l'equip docent i també aprofitem per fer tota la part de mesures restauratives. En concret, nosaltres la mesura restaurativa que utilitzem des de fa temps al centre són els cercles de diàleg. El cercle de diàleg ens serveix no només per resoldre conflictes, que també, sinó també per solventar malestars entre l'alumnat, per exemple, empoderar aquells nens o nenes que hem vist en el sociograma que estan més fràgils, també per crear aliances, utilitzant els mediadors o els líders, poder crear aliances entre els alumnes, també per donar veu als invisibles, perquè el cercle de diàleg és un espai protegit, un espai on se sent a tothom, des del respecte, des de l'empatia, des de la tolerància, i també ens ajuda el cercle a trencar relacions negatives que poden haver-hi entre els alumnes. El que ens dona també informació és, des del Watson, ens dona una visió al llarg del curs, perquè fem 3 passacions, i també una visió al llarg dels diferents cursos, perquè ho passem des de 4. En definitiva, el que volem amb tot això és tenir clar que si millorem el nivell de convivència, el clima de les aules, això també ens ajuda a millorar els resultats d'aprenentatge a l'escola. Molt bé, moltes gràcies, perquè els Pins ens han compartit aquest vídeo i així ens han apropat més, no?, als diferents espais del centre, que evidentment espais, tecnologia, docència, metodologia van de la mà. I a continuació, el Joan Domingo de l'Institut d'Escola Lloret de Mar ens explica la utilitat de les sociogrames que, gràcies al projecte IA Watson, s'obtenen d'una manera més ràpida. L'ús dels sociogrames permet millores organitzatives que, com per exemple, la creació dels grups bombolla d'aquest curs
o la realització de diferents fases del projecte KeepProBullying. Aquest projecte de KeepProBullying, molts de vosaltres ja el coneixeu, està liderat des de la Direcció General de Famílies i Comunitat Educativa i, per tant, aquest projecte amb la tecnologia sempre dona un pas endavant. A continuació, el vídeo. Soc en Joan de Domingo, soc director de l'Institut d'Escola de Lloret de Mar i voldríem presentar-vos la nostra experiència amb l'KeepProBullying i la intel·ligència artificial facilitada per Watson. Treballo a l'Institut d'Escola de Lloret de Mar, que porta ara mateix doncs, uns 11 anys treballant plegats primària i secundària. Som un centre que provenim d'una fusió i bé, ara tenim un edifici estrenat de fa 9 anys que ens facilita molt la nostra feina. Ens vam proposar poder fer aquest pilotatge amb el Watson i creiem, doncs, vam creure en aquell moment de, que érem uns candidats idonis, doncs, el fet de ser un institut d'escola això ens permetia doncs, allargar les eines que ens ofereix Watson a totes les etapes. Lligat amb el programa KeepProBullying, que vam engegar en el nostre centre el 2017, creiem que era una molt bona motivació per poder erradicar doncs, aquesta problemàtica que tenen molts centres educatius i amb aquesta eina doncs, facilitar aconseguir treure aquests enfrontaments doncs, de les aules i també de fora de les aules. I veiem que aquesta eina ens ha permès saber com se senten amb les seves relacions, quin sentiment de pertinença tenen amb el nostre centre i bé, i conjuntar una mica els grups que tenim a cada classe. Bé, el que hem observat és que les preguntes que fa Watson doncs, són accessibles i inclusives, no? Cosa que creiem molt important. També cal tenir una diversificació en les preguntes segons l'edat. El fet d'aplicar la mateixa eina a diferents cursos doncs, ens ha fet veure que potser les preguntes de cicle superior doncs, han de ser diferents que les que puguem fer a quart d'ESO perquè siguin més comprensibles per l'alumnat. Hem observat també que és una eina ràpida i fàcil d'aplicar per obtenir sociogrames. Històricament, doncs, molts centres hem fet sociogrames a partir de plantilles i entre els números, les dades, i amb aquesta eina doncs, la veritat és que la bateria de preguntes no s'ha de fer perquè ja està inclosa, no s'han de preparar unes matrius immenses per acabar fent un PowerPoint, el buidatge de dades no és gens farragós amb aquesta eina. També, prèviament, a utilitzar l'eina amb el grup classe, a tutoria s'han de treballar una sèrie de conceptes sobre el bullying, aspectes de cohesió, d'assertivitat, d'empatia, perquè així s'ubiquin millor a l'hora de respondre a aquestes preguntes que es fan a través de l'eina. L'KeepProBullying consta de diverses fases, prevenir, identificar i actuar. I hem pogut incloure nosaltres aquest recurs del Watson en les fases següents. En la prevenció, hem pogut nosaltres fer el sociograma final del curs passat, del 19-20, i l'hem utilitzat doncs, per confeccionar els grups bombolla del curs 20-21. No hem tingut massa conflictivitat aquest any a les aules i la prevenció doncs, és això, pretendre que evitar que ho passin malament, conèixer-los una mica millor amb aquesta eina, que se sinceren d'una manera diferent que si fem una entrevista personal. També pots utilitzar-lo en la intervenció, perquè nosaltres el que hem fet aquest enguany és fer els sociogrames un cop iniciat el curs, uns 30 dies, un mes i mig, un cop ha començat el curs, per veure quins ambients protectors poden haver-hi dins de la classe, quines relacions internes s'estan generant. També en la fase d'elecció, amb l'anàlisi dels sociogrames, coordinació, tutories, el departament d'orientació, l'equip docent, pot doncs, reubicar l'alumnat dins d'un grup, conèixer ambients protectors dins de l'aula, redistribuir els grups partits que tinguem a l'hora de fer desdoblaments, generar grups de mediació perquè identifiquem els nanos doncs, que són més protectors o inclús veure que necessitem fer un taller d'habilitats socials amb el nostre alumnat. Aquí us mostrem alguns resultats tipus que ens ofereix Watson, que com podeu comprovar són resultats molt visuals. També hem observat que els resultats són previsibles, en certa manera. Això ens fa pensar doncs, que l'eina funciona. Cal analitzar-los, els resultats, com el que són, una aproximació a la realitat. Cal confrontar aquests resultats amb el diàleg amb l'alumne. Watson no emet judicis i, per tant, cal analitzar-los conjuntament, no només amb l'alumne, sinó que també amb el professorat. Creiem que hi ha una relació directa entre la millora de la convivència en un centre i utilitzar aquesta eina Watson. Doncs dona estratègies o recursos per pensar com actuar millor. Veiem que els beneficis d'utilitzar la intel·ligència artificial són doncs, la possibilitat de participar en projectes d'innovació avançada, que així es crea un clima d'entusiasme i emocionant dins del claustre. També hem observat que l'aplicabilitat d'aquest programari té efectes en l'àmbit organitzatiu, pedagògic i en aspectes relacionals. Ha configurat un centre una mica diferent a l'analitzar aquests resultats.
També es produeix en el centre un aprenentatge i una millora en l'organització de l'alumnat gràcies a aquesta eina digital. I també ens ha aparegut l'oportunitat de compartir aquest pilotatge amb tots vosaltres, amb altres centres, perquè estudieu la sabidurietat. Bé, per acabar, ara hem vist que tenim eines per conèixer com aprenen els nostres alumnes, per com treballen a les aules, i ara amb aquesta eina que disposem, amb el Watson, doncs és una eina més per al nostre treball, per conèixer com se relacionen i com se senten entre ells i elles. L'eina és ràpida i els resultats són accessibles. Creiem que per assolir l'èxit educatiu cal tenir en compte com se senten i acompanyar-los. Per explicar-nos com la intel·ligència artificial s'utilitza a Catalunya i quin és el grau d'implementació de la Generalitat, comptem amb Lluís Santcliment, mànager d'innovació i dades de la Direcció d'Innovació i dades del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació. Moltes gràcies també a abans pel vídeo, el recuperarem, però molt interessant, no? Aquest combinar els dos projectes, aquí Pro Bullying amb el d'innovació avançada per avançar plegats en aquest projecte. Bona tarda, Lluís. Hola, bona tarda a tots. En primer lloc, agrair a la Direcció General d'Innovació i Recerca i Cultura Digital per haver-me convidat aquesta jornada, a tots els companys i a tots els que esteu connectats aquí. De fet, una abraçada virtual. M'agradaria fer aquesta aproximació a la intel·ligència artificial a Catalunya una mica, primer, donant una pinzellada al context social actual que tots coneixem. Segons deia en Zygmunt Bauman, la societat actual ha passat de tenir uns fonaments estructurals sòlids a ser una societat líquida on les estructures socials ja no perduren prou en el temps. I, de fet, ho veiem perquè el temps cada vegada sembla que vagi més ràpid, passen més coses, les coses no són estables. I en aquest moment també ens trobem amb una crisi que, de fet, l'hem d'aprofitar perquè ens obre una finestra d'oportunitats. I en aquest cas, la innovació, les tecnologies avançades i disruptives tindran i tenen un paper fonamental. Intel·ligència artificial, intel·ligència emocional, conviuen juntes, ja en parlarem. Hem de saber actualment gestionar aquesta incertesa i viure que ja estem vivint en un món real i virtual al mateix temps. També voldria donar una pinzellada al context tecnològic, dades que han explicat molt bé els que m'han precedit, i virtual al mateix temps. Els senyors d'IBM, com en Carles Sierra, aquestes tecnologies avançades, disruptives i exponencials, i de fet jo he afegit la foto de Leonardo da Vinci perquè conviuen moltes alhora, és a dir, probablement no podem parlar de projectes d'intel·ligència artificial únicament, perquè conviuen a la vegada altres tecnologies disruptives. Internet de les coses, el Big Data, computació quàntica, robòtica, blockchain, 5G, ciberseguretat, drons, realitat virtual, i de fet un projecte d'intel·ligència artificial segurament tindrà altres corrents. Per tant, he volgut destacar això com a segon punt. L'altre tercer punt, que de fet ja ho han explicat molt bé anteriorment, clar, com intel·ligència artificial, no entraré aquí a fer les definicions que ja ho ha fet el Carles, però clar, hi ha molts components que poden definir i complementar el que entenem com a intel·ligència artificial, xarxes neuronals, visió artificial, machine learning, deep learning, robòtica, ciència de dades, llenguatges naturals, i també l'altre que hi ha avui en dia, la intel·ligència artificial a tots els àmbits de la societat, l'àmbit social, l'econòmic, l'ètic, mediambiental, sanitari, i per tant això ja és una realitat. A Catalunya hi ha una estratègia ja des del 2019 i es va aprovar amb un acord de govern al febrer del 2020. Aquesta intel·ligència artificial de Catalunya, aglutinada amb el concepte de Catalunya intel·ligència artificial, té unes estructures, el CIAI, l'Observatori d'Intel·ligència Artificial, l'agrupació de recerca en intel·ligència artificial. Per tant, tenim una estructura a Catalunya per poder desenvolupar la intel·ligència artificial. En l'any 2019 es va fer un mapeig de la intel·ligència artificial a Catalunya i van sortir dades com que, per exemple, hi havia més de 179 empreses que ja treballen exclusivament amb intel·ligència artificial a Catalunya. Aquest 92% d'empreses són pimes. Facturaven en el 2019 més de 1.400 milions d'euros amb més de 8.500 treballadors. Cal destacar que, de fet, el 63% de les empreses eren startups. Per tant, aquesta és una mica la foto del 2019, que ara, evidentment, tenim molt més en tots aquests aspectes. I també l'últim informe del Risk
3CAT del març del 2021, situa Catalunya en el tercer lloc de projectes d'intel·ligència artificial presentats en el marc del... Per tant, Catalunya està molt ben posicionada en el mapa europeu d'intel·ligència artificial. Ecosistema a Catalunya és un ecosistema molt ric. És a dir, aquí, en aquesta foto, no entraré a detallar totes les empreses que hi ha, però tenim centres tecnològics, tenim universitats i centres de recerca, laboratoris d'innovació, les empreses, doncs, tenim que desenvolupen algoritmes de consultoria, desenvolupen productes i serveis. Tenim startups, organitzem fires i congressos, tenim moltes associacions i les institucions i l'administració pública, de la qual represento, i formem part d'aquest ecosistema. Per tant, tenim estructures, tenim estratègia, tenim ecosistema. També, evidentment, Catalunya té una estratègia digital que pot ser simplificada amb aquestes 5 frases que volem tenir el ciutadà en el centre, un ciutadà apoderat, amb capacitat i aquesta ciutadania protegida. Ha de ser el territori cohesionat amb infraestructures digitals i ciutats intel·ligents a tot el territori. El govern i l'administració ha de ser del segle XXI. Ha de ser obert, digital i eficient. I amb això estem treballant, ja us explicaré. Evidentment, també hem de ser un país cibersegur, que protegeixi la ciutadania i, sobretot, que la innovació digital és un motor d'aquesta nova economia. I en aquest cas que ens toca avui, podem dir que la intel·ligència artificial serà clau en els propers anys i serà una peça fonamental per als nous serveis predictius que oferirem a la ciutadania. Per tant, tenim en compte que la intel·ligència artificial, i ara ho veurem amb algunes dades que estem fent des de la Generalitat, és el centre d'aquestes tecnologies disruptives o tecnologies avançades. Ara us parlaré una mica del CETITI, del qual jo el represento. És a dir, la missió del CETITI, de fet, nosaltres tenim com a missió garantir aquest servei TIC, que sigui un servei excel·lent i eficient, i volem esdevenir principal en aquesta transformació digital de la Generalitat de Catalunya, liderant la innovació tecnològica i la dada. Aleshores, des de la direcció d'innovació i dades de la qual estic treballant, nosaltres diem i volem utilitzar la tecnologia per donar valor als diferents àmbits i departaments de la Generalitat de Catalunya mitjançant la creació i execució de proves concepte i proves pilot amb tecnologia avançada. Quan jo parli de projectes d'innovació, sempre em referiré a proves de concepte o proves pilot. Per dur a terme això, evidentment, nosaltres disposem també d'un ecosistema d'innovació intern, d'unes metodologies, d'un espai d'innovació, fem difusió de la innovació i, sobretot, ens centrem en donar resposta en els departaments, estem parlant del Departament d'Educació, en tots aquells reptes i necessitats que tinguin, buscar a través de la tecnologia respostes i solucions. I per això nosaltres treballem en un escenari d'innovació, que és un escenari agradable, és a dir, no és un escenari diferent de l'escenari productiu i de producció, que és un escenari acotat on, sobretot, hem d'experimentar, hem de ser curiosos, hem de ser observadors, creatius, imaginatius i experimentar. I una mica amb aquesta manera de treball serem capaços de cercar aquestes solucions, aquests resultats de les proves de concepte i proves pilots amb totes les tecnologies. Només una mica dir que aquest paper que tenim nosaltres des de la Direcció d'Innovació, fem aquesta exploració per veure quines reptes o necessitats tenen els departaments i sobretot tenim el treball de facilitar, incubar i acompanyar i en algun cas liderar aquests projectes dels quals ens heu estat parlant d'aquest projecte educatiu que del IA Watson. Per tant, aquí també tenim a la dreta una mica a nivell de números. Nosaltres estem en la Direcció d'Innovació i Dades des del 2019. Ja tenim una cartera de 76 projectes i de fet, 44 projectes finalitzats. Per tant, estem treballant perquè, en definitiva, pràcticament tots els CETIT i totes les persones de CETIT, els dos, quasi 300 persones, estan treballant en innovació. Tot i que la Direcció d'Innovació siguem 3 o 4 persones, comptem amb la participació voluntària de tots els innovadors tecnològics del CETIT. Per tant, això, diguem-ne, és el gran muscle, que és el muscle humà de voler participar en un projecte d'innovació. 4 dades, és a dir, fixem-nos que dels 76 projectes, el 2019 en teníem 18, el 2020 ja en tenim 52 i aquest gener ja en tenim 6.
Però estem veient que dels projectes, un 38% són d'intel·ligència artificial. Per tant, estem veient una mica, per l'ordre de tecnologies, que la intel·ligència artificial torna a ser el focus dels projectes de tecnologia avançada. Us enumeraré alguns projectes així perquè veieu una mica en què s'està treballant des del CETITI amb els projectes d'innovació pels departaments. Òbviament, el primer projecte és el que ens heu parlat i hem parlat avui aquí, que és la intel·ligència artificial, aquesta cohesió social i en l'èxit educatiu. Hi ha Watson, que ens l'han explicat també els senyors d'IBM, que hi participem des del CETITI. Un altre projecte que hem treballat és amb el processament del llenguatge natural. L'hem aplicat a les enquestes de satisfacció del SAU, que és el Servei de Peticions i Incidències. Aquí, mitjançant el llenguatge natural, analitzem els comentaris que fan els usuaris i dels comentaris extraiem informació que creuem amb analítica avançada de correlacions, de clústers, informació que ens ajuda a millorar el servei i la resposta dels sistemes. Un altre projecte que hem fet d'intel·ligència artificial és sobre la robòtica. En aquest cas, hem disposat d'un robot que, de fet, inclús té nom, és l'Ari, fa un 1,50 m d'alçada. Aquest robot té una sèrie de dispositius, sensors, imatge per càmera, reconeixement de veu, òbviament navega i es mou. I el cas d'ús que hem fet és utilitzar aquest robot humanoide per tindre'l en el hall, a l'entrada del CETITI, i atendre les visites. És a dir, quan jo a la meva agenda faig agendo una visita amb un proveïdor, per exemple, en aquest cas l'Ari rep la informació i quan la visita arriba es dirigeix directament en el robot Ari, que el va trobar, interactua el visitant amb el robot, el robot és capaç d'identificar el visitant perquè, de fet, li pregunta qui és, o bé el visitant ensenya un codi QR i amb aquest codi QR ja sap que la persona visitant té agendada una visita. El robot, si la visita fos amb mi, em truca, jo li responc al robot i el robot és capaç d'adreçar-se a la persona i dir-li o que s'esperi un moment o que jo l'atendré o que vagi a una sala. Per tant, interactua. Aquest projecte ens ha interessat de les capacitats d'intel·ligència artificial i de la sensòrica, sinó per veure quin impacte, quina experiència produeix el contacte d'un robot humanoide amb les persones. Estem també experimentant amb tot això. Un altre projecte que us puc avançar és tot el tema del reconeixement biomètric, facial i hiperveu. Aquest projecte nosaltres l'hem implantat també en el que controlem amb un dels torns d'entrada i sortida, amb una llista de persones que s'han afegit voluntàriament al projecte, el tema de protecció de dades han donat el seu consentiment, es dirigeixen en el torn d'entrada i el torn al revés, per la imatge i els obre el torn. O bé la persona parla amb una paraula clau, el sistema identifica biomètricament per la veu què és la persona i per la paraula clau que té accés i obre el torn. Per tant, això és un altre projecte que hem fet d'experimentació. També hem utilitzat la intel·ligència artificial per categoritzar i classificar tots els correus que tots els departaments, i estem parlant de 50.000 emails que s'envien al mes d'incidències informàtiques, aquest sistema d'intel·ligència artificial és capaç de discriminar i separar i classificar i ordenar i adreçar aquestes peticions o incidències TIC en els diferents proveïdors perquè siguin resolts. I, per tant, aquest sistema d'intel·ligència artificial, que ben aviat serà, el posarem en producció, ens millora l'eficiència de resolució de les incidències. Un altre camp de treball que hem fet en projectes d'innovació és utilitzant també, com us he dit abans, el reconeixement facial amb un projecte que vam fer l'any passat en el circuit de Catalunya pel Gran Premi de Fórmula 1. En aquest cas, vam posar el sistema de reconeixement facial, biomètric facial, a més, amb el fet que teníem que identificar les persones, a més, que portessin, perquè de fet totes elles anaven amb mascareta pel tema de la pandèmia i moltes d'elles portaven gorra perquè eren esportistes. Per tant, el sistema prova pilot
ha millorat identificant persones amb molt poca superfície visual. Per tant, ha sigut una experiència que ha sigut profitosa i que ha funcionat molt, molt bé. De fet, un altre dels projectes d'intel·ligència artificial que hem implementat és la detecció automàtica de l'ús de cinturó de seguretat. En aquest cas, hem utilitzat les mils d'imatges que s'obtenen situades a trànsit. S'han analitzat aquestes imatges, s'han fet tot un tema de processament d'imatge, d'etiquetatge, i pel tema de machine learning i de xarxes neuronals s'ha fet que el sistema anés aprenent i obtingués un model de dades que és capaç d'identificar si portes o no cinturó de seguretat amb una eficàcia que jo he aconseguit d'un 85%. Un altre dels projectes que estem treballant, en una primera fase hem acabat, ha sigut la transcripció de veu a text en converses. En aquest cas, això s'ha aplicat tant a la DGAI com a les reunions que fan els rectors d'universitats, i a través d'analitzar les cents i cents de gravacions de veu, hem fet un model, també utilitzant intel·ligència artificial, que és capaç de traduir totes les converses de veu a text amb una eficàcia també que estem rondant voltant del 85%. Altres projectes que hem fet d'intel·ligència artificial ha sigut, per exemple, detecció de temperatura amb càmeres tèrmiques i xarxes neuronals. En aquest cas, és un projecte que hem fet a l'Hospital de Can Ruti durant tot l'any i detectem no només la temperatura, sinó el fet de si les persones tenen febre o no tenen febre, que és molt diferent de detectar la temperatura, perquè hi ha una sèrie de variables externes i internes. Externes com el tema d'humitat o temperatura ambient, i el tema d'internes, és a dir, per saber si una persona té febre, té que veure amb el sexe, amb l'edat, inclús amb la raça pel tema de transpiració tèrmica o cutània. Tota aquesta informació s'ha anat recollint a través d'aquestes càmeres tèrmiques i entrenant una xarxa neuronal. I el sistema és capaç de detectar si una persona té febre o no té febre. Per tant, és una altra de les utilitzacions de la intel·ligència artificial, en aquest cas, en el camp sanitari. Altres projectes que s'ha fet, en aquest cas amb temes d'agricultura, és a través de les imatges dels cultius, que hem fet servir diferents cultius, olivera, vinya, ordi i fals. S'han enviat les imatges que estan fent els productors o els pagesos, s'envien al departament i a partir d'analitzar aquestes imatges i entrenar el sistema amb intel·ligència artificial, tenim un model que és capaç de detectar quin tipus de cultiu és i, donat que la informació és georreferenciada i, a més, disposa de lo que en diem l'estat fenològic, que és saber en quin moment està la planta, si està en el tema en moment de floració o de fruit, el sistema és capaç de fer aquest reconeixement dels cultius. Altres projectes d'innovació, en aquest cas amb intel·ligència artificial, ha sigut fer un recomanador de llibres per les biblioteques de Catalunya. S'ha utilitzat tota la informació de les biblioteques i s'ha tingut que treballar tota aquesta informació per fer que el sistema i el model pogués fer aquesta recomanació. Òbviament, quan parlem de projectes d'intel·ligència artificial, hi ha un tema molt important, que és el tema de les dades. En aquest cas, les dades moltes vegades són esbiaixades. És a dir, si en una biblioteca hi ha molt més llibres d'autors que d'autores, òbviament estem entrenant el model amb un biaix. Tot això s'ha de tindre en compte en el moment de capturar les dades i analitzar-les per tindre en compte balancejar i corregir aquestes dades d'entrada en el sistema d'intel·ligència artificial perquè el model sigui un model just i equitatiu. Tot això també es treballa en aquests projectes d'intel·ligència artificial. Una mica també per anar avant, s'ha treballat amb el tema d'interfícies de veu, de reconeixement de veu, amb dues direccions, amb l'Alexa, que en diem l'Alexa parla català. És a dir, nosaltres podem parlar a l'Alexa en català i a l'Alexa ens contesta en català. Per tant, aquí hi ha tot un tema de tractament de veu, tot un tema d'intel·ligència artificial per ser
per fer que el sistema sigui, pugui entendre el que se li està dient i ho pugui comunicar en el motor de l'Alexa i viceversa. I per acabar, un projecte que és per nosaltres molt interessant, i d'aquí ara parlaré les següents transparències, és estem fent un framework perquè analitzi els algoritmes de la intel·ligència artificial, perquè aquests algoritmes siguin transparents i equitatius. És a dir, per poder assegurar que els algoritmes estan funcionant amb equitat, que no es fan biaixos pel tema de sexe, pel tema d'edats o pel tema de cultures, etc etc. Per tant, és un tema molt, molt important. Amb això, ràpidament, us he volgut dir que des de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas des del CTT, estem treballant amb molts projectes d'intel·ligència artificial, en tenim com uns 30, amb quasi tots els sectors i tots els àmbits. I, per tant, aquí és una mica el missatge que us volia transmetre. Sorgeix una pregunta, no? Estem governats per algoritmes? Clar, de fet, nosaltres hem de veure que constantment, a través de totes les nostres accions, interaccions que estem fent a les xarxes socials, a les webs, a les aplicacions dels mòbils, estem generant gran quantitat de dades, que aquestes dades el que fan, en definitiva, és alimentar actualment algoritmes d'intel·ligència artificial. O sigui, a través del Facebook, a través de navegar pel Google, a través del Twitter, de LinkedIn, etc etc. Constantment, dia a dia i quasi bé les 24 hores del dia, dissabtes i diumenges, estem generant una sèrie d'informacions que estan alimentant aquests models d'intel·ligència artificial que estan definint tota una sèrie de comportaments i perfils. Per tant, avui en dia tenim perfils virtuals, vulguem o no vulguem. És a dir, s'estan creant aquests perfils virtuals. Això és una cosa que hem de tenir en compte. I per acabar, important, la intel·ligència artificial actualment ja està immersa i forma part d'aquesta vida diària, de la nostra vida. Sobretot, hem de garantir que aquesta transparència i equitat dels algoritmes estiguin alineats amb els valors, l'ètica i els drets fonamentals de la nostra societat. Òbviament, és molt diferent l'entorn europeu que l'entorn asiàtic, que l'entorn dels Estats Units. Però això serà un camp de batalla en què haurem de treballar no només des d'un punt de vista tecnològic la intel·ligència artificial, sinó des de tots els punts de vista, el social, l'ètic i tots els altres. Per tant, una mica és la visió que us he volgut donar des del CTT, donar el missatge que a Catalunya tenim un bon ecosistema d'intel·ligència artificial, que des de la Generalitat estem treballant amb tots els departaments i ens posem a la disposició per donar resposta als reptes i necessitats que tingueu a través de les tecnologies disruptives. I en aquest cas, la intel·ligència artificial és una de les tecnologies principals que estem treballant i que, de fet, ens donaran peu a moltes coses interessants que estem veient dia a dia. Aquí, de fet, de forma, anem molt, molt ràpid, però de forma ràpida us he volgut donar aquesta aproximació a la intel·ligència artificial vista des del CTT, vista des de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. La veritat és que ens has inspirat també, no? Ens has fet tot el ventall de projectes que estan ara mateix en la Generalitat, no? I això també ens inspira els nostres docents, alguns d'ells, per exemple, segurament ja veuran, tindran ganes, no?, demà d'explicar-lo als alumnes, no?, d'aquestes oportunitats que estan oferint la intel·ligència artificial, bé per treballs de recerca més enfocats al batxillerat, bé per petits projectes, no?, d'inspiració que puguem comentar amb els nostres alumnes. També important, no?, aquest últim concepte que has comentat, no?, la ètica, la importància de compartir les dades, de quines dades treballem, no?, en la intel·ligència artificial, qui dissenya els algoritmes i de quina manera els dissenya, amb quina perspectiva. I també en tot aquest suport també informar, no?, de que sempre tot el que fem en educació va de la mà d'APDCAT, l'Agència de Protecció de Dades, i de les directrius també de l'Agència de Ciberseguretat, perquè pensem que és important, no?, anar sempre de la mà dels que més en saben, dels experts de la matèria, per nosaltres, des de la mirada pedagògica i des de les metodologies, doncs veure quines són les oportunitats reals que s'han de proporcionar sense malmetre en cap cas la identitat i la vida dels nostres alumnes.
A continuació, arribats a aquest punt, estaria bé conèixer quin és el futur de la intel·ligència artificial aplicada a l'educació. I per aquesta tasca comptem amb una mirada internacional de Tom Michel, professor de Carnegie Mellon University de Pennsylvania i expert en Machine Learning. La veritat que és un honor tindre avui aquesta experiència i us compartim un vídeo que ens ha enviat amb molt de gust. Hi, my name is Tom Mitchell, and I'm happy to be here with you today to share a few thoughts about AI in education. The thesis that I would suggest is that the 2020s, this decade, is really the decade where AI has an opportunity to revolutionize education. My argument for this is very simple. We have known for a long time that human tutors, not computer tutors, but human tutors, providing one-on-one help to students dramatically improve student learning. In fact, as Bloom showed years ago, tutored students outperform significantly students in the classroom who don't receive tutoring, to the point where tutored students outperform 95% of non-tutored students on the final exams. So second point is we now have computer tutors that have taught millions of students in a one-on-one kind of scenario. And even though they're not yet as good as human tutors, we can afford computer tutors for many students. And so these tutors have now taught millions of students out in the field in practice, and therefore they have gained more teaching experience, they've taught more students than a human teacher could teach in a 100-year career. So they have an opportunity to use this experience to learn to teach better. And the third point of my argument is simply that artificial intelligence has made dramatic progress over the past 10 years that gives us an opportunity to now create a second generation, a new generation of computer-enhanced tutors. So let's look at the situation. Today, we have many personal computer tutors that personalize to the individual student, provide the right next practice problem based on what the student has been able to achieve up to this point. And these tutors have taught millions of students, but still they fall short of human tutors because humans can not only interact through a computer screen, but they can look at the face of the student and see if they're engaged. They can hear the student converse with them. They can hug the student and motivate the student in various ways. Computers can't currently do that. But over the past decade, AI technology has led to dramatic improvements in computer vision, in speech understanding, and in conversational systems. And those technologies, this decade, give us an opportunity to build new kinds of computer-enhanced tutors that will have much more perceptive ability to see and understand students. Furthermore, they will be able to see and understand not just the student, but see the interactions between the student and a human teacher. And increasingly, they'll be able to understand what the student and teacher are discussing. And in this way, they'll be able to have a much more broad view of the student's level of engagement, boredom, and what the teacher is doing to help the student out. Given that increased perception ability, these future computer systems will be able to learn best teaching practices, both from having the experience of teaching millions of students, but also from having the experience of observing the best teachers producing the best outcomes. So to conclude, I think there are a lot of opportunities, and I'm sure you'll be exploring those in the meeting today, for AI to enhance computer learning environments. But of course, beyond the technology, in order for these systems to have an effect in the world,
we'll have to address a number of other non-technical issues about student privacy, equity, how these systems will integrate with current practices of teachers, attitudes of parents, and students themselves. So I look forward to the next decade in terms of computer-enhanced education, and I wish you well in considering it at this meeting. Thank you. Bé, el que vam fer, els experiments que vam fer són molt limitats, diguem-ne, com una mica intentat dir de manera molt ràpida, però les millores són en els, de manera molt simple, en la rúbrica que avalua la consecució dels objectius de la tasca concreta. És a dir, en el cas del robot que ballava, hi havia una rúbrica que coneixien els alumnes de com de bé ballava, com de bé estava la música, això era el que s'avaluava. I era en aquesta rúbrica exclusivament. No es va fer un seguiment a llarg plaç, a llarg terme, de com milloraven aquestes competències. Simplement el que vam intentar demostrar amb aquests experiments petits era si la formació d'equips per part d'aquesta intel·ligència artificial proporcionava resultats puntuals millors que no pas els equips fets pels professors. I això sembla que tenim una certa evidència inicial. Necessitem més resultats, òbviament. Sí, els resultats són reportats pels investigadors d'algunes universitats que col·laboren amb aquesta empresa. Als Estats Units ja sabeu que hi ha una relació molt, molt ben lligada entre universitats i empreses. Hi ha investigadors, en aquest cas un investigador es diu Windman, que va participar en la creació d'Àlex en l'empresa i que ha monitoritzat, diguem-ne, aquests resultats i la publicació dels resultats. Molta part d'Àlex ara ha anat a parar en el producte d'aquesta empresa xinesa que us comentava abans, Squirrel AI. Però Àlex, com a tal, és un producte comercial, no és un producte lliure. Fer aquests productes és molt costós. Squirrel AI, que fa Adaptive Learning, jo he estat a Shanghai, té naus pràcticament industrials, no exagero, amb 300 professors introduint continguts. Perquè el gran tema aquí és introduir els continguts que després aquests sistemes són capaços de consumir i de presentar als alumnes. Per tant, hi ha una inversió molt gran, que és el que va fer en el seu dia Àlex i el que està fent ara Squirrel AI. I això són iniciatives comercials. Necessitem entrar des del sector públic. Sí, bé, doncs el que nosaltres valorem realment és que l'aplicació és una eina o que proporciona doncs, aquesta rapidesa de resultats, no? Ens proporciona uns resultats molt clars, un filtratge d'informació amb molts ítems, tant a nivell de grup com dels alumnes, però realment és una eina que proporciona al docent, no? A tot l'equip docent, una fotografia molt directa que sí que ens diu toca treballar, no? És una evidència d'unes relacions, d'un grup, i que ens diu, doncs, tenim això, ho hem de treballar, apliquem les mesures perquè veurem aquest canvi, no? I més endavant, doncs, ho tornarem a valorar, ho tornarem a portar-ho, no?, als alumnes. I els canvis, doncs, són aquí, són en aquesta intervenció dels mestres i de l'equip docent. La pregunta és, quina mostra seria significativa per a fer un estudi com aquests? I la resposta, bueno, jo si voleu, en el cas d'EduTeams, hi ha maneres de verificar si un experiment té resultats significatius o no estadísticament. Dels dos que he ensenyat, un tenia resultats estadísticament significatius, l'altre no. Necessitem poder accedir a les escoles per fer aquests experiments. L'avantatge que han tingut aquestes escoles és que han fet l'experiment des de dins, tenien accés a les dades. Una cosa que hem d'estudiar, i en el Departament d'Educació crec que hem de fer-ho, és com des de fora de les escoles les investigacions poden fer-se accedint a les dades de les escoles, que cada vegada està una mica més complicat. Però el que deia, en el cas d'EduTeams, una era significativa, l'altra no. No sé, els altres companys, si volen dir alguna cosa. Nosaltres, si com a dada serveix, actualment estem fent el joc de l'amistat amb 150 alumnes, aproximadament. Vale. Ens pregunten també si hi ha alguna universitat d'Espanya que formi mestres en l'ús d'intel·ligència artificial.
Que jo sàpiga, no. I, de fet, en l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial és un tema que hem discutit amb el Departament de Polítiques Digitals, és la formació de professorat. És fonamental que fem plans ja perquè puguem formar el professorat i que siguin capaços no només d'introduir la tecnologia a l'aula, sinó també d'educar els alumnes en intel·ligència artificial. Penso que és un tema que no podem deixar. Des del món de la recerca estem, i des del món universitari estem disposats a fer l'esforç per fer aquesta tasca de formació del professorat. Val, sembla que ja m'escolten per YouTube. Sí, em permet afegir una mica. Diu, és molt difícil fer recerca als centres educatius, no? I llavors, bueno, des del Departament d'Educació el que ens comentem és que estem vehiculant els canals, els convenis i les relacions mitjançant col·laboracions segures, no? En l'ús de les dades, la protecció de l'alumnat també, per tal de garantir que aquesta cerca que es fa als centres educatius sigui de qualitat i realment tingui un retorn en la societat. Val? Per la qual cada cop més s'estan articulant els mecanismes per facilitar la recerca educativa que es fa des de les diverses universitats. També ens pregunta Sílvia Gironès, diu, hi ha algun pla per crear escoles virtuals basades en intel·ligència artificial? Escoles adaptatives i personalitzades, per exemple, per nens i nenes que no poden anar a l'escola. I llavors aquí, evidentment, la intel·ligència artificial té part, no? Com abans comentava el Lluís Santiment, no? La intel·ligència artificial és part d'algunes de les tecnologies que s'integren en molts formats d'educació híbrida, com pot ser tot el learning analytics o el seguiment de la càmera quan estàs al centre i amb les càmeres que poden anar seguint-te, no? La teva presència. I llavors així fer com una educació més immersiva. Però sí que és realitat que hi ha molts projectes que potser poden anar avançant en aquesta línia. No sé si, Carles, si hi ha alguna incorporació, no? En aquest sentit, si coneix algun exemple. La veritat és que els exemples que conec són dels casos d'Àlex, d'aquesta empresa xinesa. El que han fet és crear escoles especials en llocs determinats. És a dir, el que diu aquesta pregunta és fonamental. I, de fet, Moodle apareix per aquest motiu, és el poder ensenyar a nanos, en aquest cas era el creador de Moodle, vivia en el desert australià. Era d'alguna manera com poder ensenyar a la gent que està lluny dels centres educatius. La intel·ligència artificial pot fer una gran feina en aquest aspecte, estic totalment convençut. La Mireia Dòcil fa referència a, bueno, al negoci que genera, no?, aquest ús de les dades. Diu, la idea de fons és molt engrescadora, no?, millorar la convivència del centre, però si aquest sistema ens ajuda a prevenir l'assetjament escolar, què fan amb aquestes dades, no? Però jo és tot plegat. Diu Mireia, bueno, doncs és que estem aquí per això, no? La intel·ligència artificial ben utilitzada és una eina a favor. En aquest cas, la intel·ligència artificial és treballada per les docents, no? En aquest cas, hem explicat algunes de les experiències i el que és important aquí és quin ús se'n fa d'aquesta informació. Per això, crec que ho han comentat abans en els centres, en els PINs, no sé si n'han fet referència explícita, però ells sempre comenten, no?, aquesta necessitat de no compartir els resultats d'aquest projecte d'intel·ligència artificial, el sociograma, com no el comparteixes quan tu fas un sociograma a mà, no? No el compartim amb els alumnes. El que compartim amb ells són les metodologies, estratègies i actuacions que són necessàries per canviar rutines, per canviar experiències, per canviar la motivació dels nostres alumnes. Però, en cap cas, aquestes dades es mostren, no? En cru, sempre són tractades, analitzades i, des de la mirada del docent, adaptades a l'ús. Evidentment, que és per això que nosaltres amb l'Agència de Ciberseguretat hem seguretat tot, hem analitzat totes les dades, com estan allotjades, on, de quina manera, són dades que estan segregades, no estan agregades ni per centre, ni per, no tenim la informació dels alumnes, tots utilitzen un àlies i, per tant, aquesta informació seria impossible, no?, d'estrellar-la i saber qui era i de quina manera. Això hem tingut especial cura en aquest projecte i, evidentment, és el que volem promoure, no? Aquesta cura de les dades. Sabem que són dades molt sensibles i més encara perquè són de l'alumnat i són menors, no? No sé si volen fer alguna aportació els companys d'IBM, Javier i Gustavo. No, ja ho has dit bé. Nosaltres no tenim cap intenció
d'emmagatzemar aquesta informació perquè no és nostra. També hem de dir que aquesta informació no és emmagatzemada a cap sistema al qual pugui accedir ninguna persona d'IBM ni tan sols de QI. No és el nostre objecte, no és el nostre objectiu. No volem interferir amb aquesta informació tan sensible. Només els responsables dels centres són els depositaris de la informació i ells són qui han de gestionar aquesta informació, que sempre, per cert, està encriptada. Mai viatja en obert. El que passa, si em permeteu, jo penso que és molt important fer una mica un paral·lel amb el món de la medicina. El món de la medicina, els nous tractaments necessiten accedir a les dades de l'aplicació d'aquests tractaments. Per tant, necessiten tenir dades sobre malalts concrets, amb tota la garantia de que aquestes dades no es faran servir, diguem-ne, per altre propòsit que no sigui l'objecte de la recerca que s'està fent. Jo penso que en el món educatiu hem d'arribar a una situació similar en la qual es puguin, perquè no ens enganyem, la intel·ligència artificial ha de desenvolupar nous algoritmes i hem de veure si aquests algoritmes realment funcionen. I per fer-ho hem de fer experiments i hem d'accedir a les dades. Per tant, hem de tenir els mecanismes en els quals se'ns permeti accedir a aquestes dades de la manera criptografiada que sigui necessari, però que de la mateixa manera que els malalts de manera molt desinteressada són capaços de cedir les seves dades en aquests experiments, que d'alguna manera la comunitat educativa també permeti que es puguin fer aquests experiments amb les aules. Estic d'acord, Carles. De fet, nosaltres l'entrenament que fem amb les dades perquè el sistema sigui més eficient ho fem amb dades històrics de centres o de persones que han volgut participar d'aquest entrenament coneixent que l'entrenament seria la informació que sempre és anonimitzada, però que part d'aquesta informació va servir per fer l'entrenament. Una cosa és l'entrenament, la recerca, i després la posada en producció, que és quan ja nosaltres mai accedim a les dades. Però tens raó, l'entrenament continu requereix accés a certa part de la informació i per això es demana puntualment que algú compartir una part de la informació anonimitzada sempre. Sí, sí. Doncs també Maria Neves Caferro, no?, ens diu: jo estic interessada en que siguin els alumnes que desenvolupen la intel·ligència artificial. I veig que, no?, volem donar un pas endavant, no?, en aquesta intel·ligència artificial i incloure-la a l'aula. I els alumnes, de fet, hi ha un projecte que ja estem fent de pensament computacional i intel·ligència artificial en què estan participant diversos centres. Podem recollir, no?, us agafem la paraula de com podríem començar a introduir aquesta intel·ligència artificial a l'aula. Us agafem la paraula, mirem de recollir algunes experiències de centre també i de compartir en els propers mesos algunes activitats que us ho puguen aproximar. De tota manera, evidentment, si algun dels presents en la sala té l'oportunitat de compartir algun recurs, doncs serà benvingut. Sí, bueno, jo recordo una iniciativa, jo he estat un parell de cops en aquell institut, que es diu la Font del Ferro, si no m'equivoco, de Malgrat de Mar. I és un institut que tenen creat un laboratori de robòtica on els estudiants creen els seus robots i fan els seus experiments i fins i tot arriben a escriure articles, protoarticles científics, que presenten en una mena de congrés dintre del propi institut. Per tant, és un exemple de que es pot crear intel·ligència artificial des de la base, des dels alumnes de l'ESO. Per tant, jo penso que s'ha de potenciar aquestes iniciatives de crear laboratoris de recerca, de robòtica, d'anàlisi de dades dintre dels propis instituts perquè els alumnes aprenguin les tècniques bàsiques. També en els cicles formatius, no?, dels educatius públics de Catalunya, també en la vessant d'aquesta més d'informàtica hi ha aprenentatges i, per tant, també algunes experiències es podran recollir, segur, i les podrem fer arribar. Ens pregunten també, diu, el projecte Watson va a classe d'IBM, que es va fer als centres de Madrid a l'assignatura de tecnologies, podria fer als centres de secundària de Catalunya? Javier i Gustavo, bueno, ho mirarem, eh? Jo ja vaig
a l'Andreu, a qui aprecio molt i volia ara aprofitar per agrair-li tot el seu esforç i tota la seva dedicació des darrers anys. L'iniciativa Watson va a l'escola consisteix, perquè tothom ho sàpiga, en ajudar al professorat a entendre i poder donar coneixements bàsics d'intel·ligència artificial als estudiants dels estudis superiors, dels darrers anys de l'educació primària i secundària. Aquesta iniciativa és una iniciativa d'IBM, de la part social d'IBM, que ho fem sense cost. Això vol dir també que té una limitació en el nombre de centres que podem donar cabida. Ho hem oferit diverses vegades, ho tenim que aterrar, estarem encantats de fer-ho i necessitem centres que vulguin participar. Nosaltres posarem tot el que calgui, però necessitem centres que vulguin participar. Òbviament, no podrem donar servei a tots els centres de Catalunya, però podrem donar servei a qui vulgui fer-ho una iniciativa troncal de l'educació no estructurada, no tradicional, dels seus alumnes. Allí serem, des d'IBM. Necessitem centres que vulguin participar. Nosaltres, aquest programa ja existeix dins l'IBM, ja està dotat. Doncs, mirarem a veure d'analitzar, veure les oportunitats que ens ofereixen i veure si podem tirar-lo endavant. Una reflexió que crec que és important recollir és, Sílvia Ginores diu, està clar que les noves tecnologies ho transformaran absolutament tot, tant en el sistema educatiu com en el perfil dels mestres. Doncs aquí jo crec que és important un aclariment, no? Aquest perfil dels mestres és aquesta informació, no?, que hi ha en el Pla d'Educació Digital de Catalunya, en fem molt de ressò, que és la millora de competència digital dels alumnes, dels docents i dels centres. I en aquest concret, no?, és la dels docents. I hem d'estar oberts, no?, a aquesta innovació avançada que ens ve, no?, com per la dreta, intentant adelantar, d'analitzar-la, d'entendre-la, de tenir els coneixements previs per no tindre por, però sí cura, no?, en l'anàlisi, per veure quines oportunitats ens pot garantir i quines realment les hem de descartar perquè per diverses casuístiques no asseguren, no?, la protecció de dades dels nostres alumnes. No? Però sols quan l'alumnat i els docents tinguem la competència en un nivell avançat, serem capaços de poder fer una bona selecció d'aquesta informació i de poder tirar projectes endavant, que evidentment no serem coneixedors plenament de la totalitat de com funciona internament, però que sí que ens acompanyaran i ens ajudaran a tirar endavant una educació de qualitat. I per últim, i deixo aquí una pregunta en obert, diu, hi haurà alguns tipus de formació en intel·ligència artificial? Doncs com que estem elaborant noves propostes formatives de nanocúdies en format molt curt, per seguir avançant, no? Pues mira, ens agafem la idea de Joan de Gràcia i sí, per què no? No? Seguim amb la formació en intel·ligència artificial molt aterrada a les necessitats dels centres, no? Però perquè entenguem realment en què consisteix i que com a, més enllà de com a docents, no? Com a ciutadans, ara siguem coneixedors de què és el que ens està envoltant per a poder conèixer i entendre el món que realment tenim al nostre voltant. No sé si voleu fer algun comentari més per part vostra i, si no, tancaríem aquí perquè portem ja 25 minuts extra. Però, bueno, veig que seguissin, no?, els nostres docents escoltant el vídeo i, per tant, bueno, ha estat un gust. Moltes gràcies a tots els participants perquè realment cadascú des de la seva mirada, no?, ens heu aportat molt i bé, fins la propera, perquè aquesta és la primera de moltes. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. A tots vosaltres. Deixem finalitzar un vídeo del Pla d'Educació Digital de Catalunya per entendre molt millor. Gracias.
seguir avançant. Moltes gràcies a tots els docents per l'esforç dia a dia en els centres educatius i per realment lluitar per una educació de qualitat. Us deixem el vídeo. Bona nit. Vivim immersos en un món complex i canviant, en el que la tecnologia és cada vegada més present a les nostres vides. Ens comuniquem, ens informem, juguem, treballem, ens emocionem amb la tecnologia, però com aprenem? La competència digital, entesa com una competència del segle XXI, esdevé clau per a una ciutadania que ha de ser crítica i responsable en l'ús que fa de la tecnologia. Les directrius d'organismes com UNESCO, OCDE o la Comissió Europea evidencien la necessitat d'impulsar la competència digital des del sistema educatiu. 9 de cada 10 treballs del futur requeriran la competència digital. El 44% dels europeus li manquen les competències digitals bàsiques. Menys del 20% dels professionals TIC són dones. Més de 48.000 escoles no tenen connexió de banda ampla. El benestar digital està amenaçat per la desinformació, el ciberassetjament i la manca de privacitat de dades. L'escola ha de ser permeable als canvis socials i a l'hora de donar resposta als reptes que suposa aprendre a l'era digital. La transformació digital del sistema educatiu és clau pel progrés i avenç del país i la seva ciutadania. Per tal de donar resposta des de l'escola a aquests grans reptes, el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya presenta el Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023. Amb el pla es vol situar Catalunya com un país capdavanter en l'ús educatiu de la tecnologia per l'èxit educatiu i social, alhora que es millora la competència digital de l'alumnat, el professorat i els centres educatius en el marc de la transformació educativa. El pla s'adreça a prop de 800.000 alumnes, més de 100.000 docents i quasi 3.300 escoles, per tal de garantir l'equitat i qualitat del sistema. El pla s'estructura en 3 eixos articulats en 13 objectius específics que es concreten en 25 línies d'acció i 58 actuacions. Alumnat digitalment competent, docents digitalment competents, centres digitalment competents. Aquest és l'impacte esperat del pla en 3 anys. Assegurar que l'alumnat de Catalunya sigui digitalment competent en acabar l'ensenyament obligatori. Augmentar gradualment l'índex de professorat que acredita la competència digital docent, entesa com una competència clau del segle XXI. Bastir una xarxa de país amb centres digitalment competents que facilitin l'aprenentatge en el marc de la transformació educativa. Per tirar endavant amb el pla, comptem amb un professorat competent i compromès, tota la comunitat educativa, els municipis del territori, el teixit associatiu i empresarial, les universitats i tots aquells agents que des del seu dia a dia contribueixen a avançar cap a un futur millor. Pla d'Educació Digital de Catalunya. Un pla per aprendre en un món digital.